Hola. Bon vespre. A la sessió d'avui, el govern municipal porta com a punt de l'ordre del dia el donar compte d'un total de 230 decrets d'alcaldia signats entre l'1 i el 30 de setembre. Les casuístiques que s'hi recullen són d'allò més disperses: autoritzacions i delegacions, convenis, llicències d'obra, contractacions de personal, excepcions de taxes, tramitacions de multes, situacions de personal i un llarg etcètera. Revisant la documentació, tasca no gaire apassionant que ens correspon com a regidors de l'oposició amb la voluntat de fiscalitzar la feina del govern, ens vam topar amb el número 1516 signat el 8 de setembre, que portava per títol Contractes oberts harmonitzats de serveis. Hem consultat l'expedient i sota aquest títol s'hi amaga la licitació de l'Ajuntament a l'empresa Citelum Iberia, societat anònima, del contracte de conservació i manteniment de l'enllumenat públic per un import de gairebé 527 milions euros per la part fixa i de 186.000 per la part variable i una durada de 3 anys. A aquest respecte, el nostre grup municipal vol fer les següents consideracions. Som conscients que el procediment d'aquesta licitació s'ha fet segons marca la llei, tant a través de les taules de contractació, on tenim veu, com el pas per la Junta de Govern que promou el decret d'alcaldia. Complir la llei, però, no implica necessàriament complir democràticament. Aquest procés ens sembla deficient des de l'òptica democràtica, ja que no ha estat debatut a la sala de plens, ni el plet de condicions que el regeix, ni l'adjudicació que avui se'ns porta com un donar compte. Aquest grup municipal és prou conegut, està en contra de la privatització de la gestió dels serveis, sobretot perquè en molts casos es fa senzillament perquè sempre ho hem fet així i sense cap justificació tècnica o política sòlida. Creiem que cal discutir al ple què volem fer amb els serveis i no que el govern pugui decidir sense preguntar-nos com els vol gestionar. Per tant, demanem al govern que no es limiti a complir la llei, sinó que vagi més enllà i puguem debatre i discutir aquelles actuacions que per l'abast econòmic de la duració del contracte i del calat polític que signifiquin es debatin a la sala de plens. Gràcies, Josep. Com que el tema és polític, no tan tècnic, per tant, respondré jo, no faríem, en tot cas, si algú volgués fer algun comentari tècnic, en tot cas, entenem el que vols dir, en tot cas, prenem nota de com això en podríem parlar en diverses informatives o altres qüestions, són qüestions que també hem parlat en diversos grups municipals, però sí, també és veritat que és una qüestió que aquest govern, en tot cas, o els grups polítics que el formem, mai ens hem amagat, que depèn de quin tipus de serveis, considerem que es poden fer d'una manera o d'una altra, i per nosaltres el que és l'externalització dels serveis doncs és una manera de prestació de serveis, tan correcta com pot ser la directa o una altra, amb això no ens hem amagat mai, per tant, vull dir, tampoc no ens genera, tenem i respectem la vostra opinió, però sí que nosaltres amb això no ens hem amagat ni hem dit res, i totes les taules, com tu has dit, són públiques, són procediments, els plecs es publiquen, es poden presentar al·legacions, sí que poder és bo, i això sí que poder, si podem aprofundir-hi, doncs, tant en la redacció dels plecs, si algun dia voleu participar, que ja us dic que són tècnics, la redacció són absolutament tècniques i no hi participem, per dir-ho d'alguna manera, políticament als que estem aquí, sinó que nosaltres confiem, només faltaria amb la bona feina dels nostres tècnics, i l'altre és el tema respecte, si hi ha temes a valorar, si alguns podríem valorar, com això n'hem parlat amb vosaltres, de quins serveis que ara tenim externalitzats podríem valorar, si podríem fer algun altre model de servei, és veritat que oberts a parlar-ne, i és veritat que en aquest cas, segurament per tot, no, a l'inici de legislatura veureu coses que tenim en dansa, no serà l'única que nosaltres entenem que hem de continuar i més en profunditat o més de fons podem parlar d'aquest tema. En tot cas, no sé si responc, bueno, respondre o no responc el que dius, però en tot cas és la nostra opinió. En tot cas, i ho he dit específicament, que som conscients que aquest procediment es fa segons el que marca la llei i per tant, des d'aquest punt de vista no tenim cap més consideració a fer. En tot cas, nosaltres creiem que sí que és una actuació important, creiem que s'ha de portar al ple i demanem que actuacions com aquestes es debatin, considerant que es fa segons el procediment que marca la llei, perquè si no, evidentment, el debat seria un altre i en un altre lloc, entenc. Correcte, ho entenem, i a més, vull dir, si podem, intentarem també treballar conjuntament això, i jo sobretot el que volia deixar clar és que en tot cas els procediments aquests administratius, que a més han complert estrictament, a més molt d'ells són públics, i per tant no hi ha res, podríem dir, que no, vull dir que no, és absolutament transparent aquest procediment. L'altra és l'opinió sobre el tipus de prestació de serveis. Si no hi ha cap qüestió més sobre els decrets que avui portem, de la diversitat dels 200 diversos temes dels decrets que hi ha en aquest donar compte, doncs ens donaríem per assabentats i continuaríem amb els punts, per dir-ho d'una manera, de votació, fent aquest canvi d'ordre que he explicat al principi, que passaríem, i és el que vam parlar a portaveus, i vam acordar a portaveus, aquest punt número 15 passaria al
primer avui a debatre. És la moció que he comentat abans i, en tot cas, tal com ben quedat també portaveu, seria la presentació al regidor d'Habitatge, el senyor Pep Puiggarí. Hola, hola, bona tarda a tots. Faré un mini resum previ, després passaré a llegir tots els acords tal com m'han demanat, perquè tothom una mica tingui consciència de la situació actual. Des del principi de la crisi el 2007 fins avui el 2015, a tot l'estat espanyol hi ha hagut 624.690 execucions hipotecàries que han provocat 397.954 desahucis. D'aquests, n'hi ha 8.178 el primer trimestre del 2015, que provoquen 9.917 desahucis aquest només primer trimestre del 2015. A Catalunya es presenta el mes de juliol de 2014 una iniciativa legislativa popular promoguda per la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, l'Aliança contra la Pobresa Energètica i l'Observatori DESC, recollint un clamor ciutadà preocupant per l'alarmant situació d'emergència habitacional. Aquesta ILP avui és una realitat, ja que el passat 29 de juliol de 2015 el Parlament de Catalunya aprova aquesta llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de la vivenda i la pobresa energètica. Aquesta victòria en l'àmbit autonòmic ens demostra que fer efectiu el dret a la vivenda és una qüestió merament de voluntat política. Aquesta moció el que demana és un canvi legislatiu a nivell estatal i passo a llegir tots els acords que el ple de l'Ajuntament dona suport a les propostes presentades per la Plataforma Afectats per la Hipoteca i que considera necessàries incloure les següents mesures en una llei reguladora del dret de l'habitatge. Mesures de segona oportunitat, dació en pagament retroactiva i condonació del deute, eliminació automàtica per part de les entitats bancàries i sense prèvia petició del titular de les clàusules declarades abusives per les sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea, no es podrà executar la primera i única habitatge tant dels titulars com dels avaladors per exigir la seva responsabilitat, en visita a considerar l'habitatge habitual com un bé inembargable. Eliminació de tots els requisits restrictius per accedir a la moratòria de desnonaments i el Codi Guindos, excepte habitatge habitual, deudor de bona fe i manca de recursos. El punt 2, que és lloguer digne, la regulació del lloguer en favor de la part més feble dels contractes d'arrendament, els llogaters, introduint mecanismes de seguretat en la tinença, estabilitat en la renta i allargant el termini mínim de la durada de lloguer, com a mínim fins a 5 anys. Quan l'arrendatari pertanyi a un col·lectiu especialment vulnerable, es produirà una pròrroga automàtica del contracte de lloguer, si així ho manifesta, que serà obligada quan l'arrendador sigui un banc o gran propietat d'habitatges. El número 3 és habitatge garantit. Les entitats bancàries garantiran un lloguer social per a les persones deutores de bona fe i les seves unitats familiars, que havent cedit el seu habitatge únic i habitual en dació en pagament, no disposin d'alternativa habitacional. Les grans forquilles d'habitatge, especialment les entitats financeres i filials d'immobiliàries, fons voltor, entitats de gestió d'actius, garantiran un lloguer social per a les persones i unitats familiars en situació de vulnerabilitat que no puguin fer front al pagament del seu habitatge i no disposin alternativa habitacional. Les persones i unitats familiars en situació de vulnerabilitat que no puguin fer front al pagament de lloguers d'habitatges obtindran ajudes que els garanteixin evitar els desnonaments. En cap cas es podrà realitzar el desallotjament o desnonament de persones en situació de vulnerabilitat, ja sigui per impagament de lloguer o ocupació en precari motivada per la falta d'habitatge, sense que l'administració competent garanteixi un reallotjament adequat. En el cas que es dugui a terme el lloguer social en un habitatge diferent a la qual resideix la família o persona en situació de vulnerabilitat, aquest reallotjament es produirà a la zona on aquestes tinguin les seves xarxes vitals i socials. Creació d'un parc públic d'habitatge a través de la mobilització dels pisos buits a mans d'entitats financeres i filials immobiliàries, fons voltor o entitats de gestions d'actius. L'administració regularà mitjançant llei els mecanismes que possibilitin aquesta mobilització. En totes aquestes mesures, el preu a pagar en concepte de lloguer social no superarà el 30% dels ingressos de la unitat familiar, incloses despeses de subministrament d'acord amb els estàndards de Nacions Unides, sempre que els ingressos familiars superin el salari mínim professional, 648,60 euros. En cas contrari, el preu a pagar en concepte de lloguer serà del 10% dels ingressos i els subministraments seran a càrrec de l'empresa subministradora. Punt 4, subministres bàsics. Impedir el tall de subministraments bàsic d'aigua, llum i gas de les persones i unitats familiars en situació de vulnerabilitat. El pagament dels subministres bàsics per a les famílies en aquesta situació es farà d'acord a la capacitat adquisitiva de la unitat familiar, sempre respectant els estàndards de Nacions Unides. El cost
els costos associats a garantir aquest dret i el deute acumulat que no puguin ser coberts per les persones vulnerables seran assumits per les empreses subministradores. Punt 5, creació d'un observatori d'habitatge. Aquest observatori estaria composat per representants de les institucions i de la societat civil. Aquest observatori serà l'encarregat d'investigar i analitzar la situació de l'habitatge a Espanya. Entre les seves funcions estarien fer censos periòdics d'habitatges buits, fer seguiment de les polítiques públiques, elaborar informes. Captaríem capacitats no només consultives, sinó també control, seguiment, denúncia i executives de propostes legislatives. I últim punt, fer arribar aquests acords a la PA de Molins de Rei perquè ho faci extensible a les PAs catalanes i estatals, al Parlament de Catalunya, al Consell Comarcal del Baix Llobregat, als òrgans municipals, Consell de Crisi i Taula d'Habitatge i als mitjans de comunicació municipals i locals. Gràcies, Pep. S'obriria el torn d'intervencions de tots els grups polítics, que sabeu que en les mocions és un sol torn, i per tant, qui vulgui començar? El Roger Castillo, en nom de la CUP. Bé, bon vespre a tothom, especialment a la gent que ens acompanya a la sala de plens, avui també amb la gent de la PA, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, un cop més aquí presents, amb una moció, amb un text que ens fa arribar a les formacions polítiques i que esperem doncs, que s'aprovi per unanimitat, perquè el text és contundent, clar, però també molt precís amb tots els acords que ja hem anat treballant en aquesta sala de plens en d'altres ocasions, per tant no entendríem doncs, que avui aquest acord o aquest suport a la moció no fos unànim. Aquesta proposta doncs, de fer pressió per entendre'ns, d'exigir doncs, que aquesta llei reguladora del dret a l'habitatge tiri endavant també en àmbit estatal, doncs evidentment la compartim per una simple qüestió d'internacionalisme. Agraïm la transparència de la PA en el seguiment de la tasca que, doncs, que està fent perquè aquesta llei doncs, acabi tirant endavant en clau estatal. És interessant doncs, veure que no només els podem seguir doncs, a través de les accions que van convocant al peu de carrer, a la lluita diària doncs, que estan fent des de fa molts anys, sinó també doncs, a través dels seus canals d'informació, on podem trobar l'evolució de les converses que van tenint amb els partits polítics, amb les dificultats que es van trobar, o amb les sorpreses positives que a vegades també venen pel camí. Sobre aquest punt, més enllà de la decepció doncs, que podem comprovar que tenen un cop més amb el Partit Popular, que reflecteix la PA de forma constant i reiterada doncs, en àmbit també espanyol, a la web trobem una conversa doncs, que tenen amb el Partit Socialista Obrer Espanyol que literalment diu un parell de coses que ens han deixat una mica preocupats. La primera és, en general, el primer contacte amb el PSOE és decebedor i alarmant. No concreten mesures per atacar l'emergència habitacional i no veiem un plantejament clar en què es canvi la lògica dels darrers anys de transferir recursos públics a entitats financeres o subministradores. I després també diu, amb la reivindicació de garantir subministraments bàsics no són capaços de concretar-nos mesures de cap tipus. Aquestes frases nosaltres entenem doncs, que són pròpies d'una primera conversa que també mostren el perfil de partit que és el PSOE en clau estatal, i també el que entenem és que demostren la importància de les mocions a les sales de plens dels ajuntaments, perquè com més mocions s'aprovin als ajuntaments doncs, per donar suport a les mesures que està plantejant la PA, més opcions hi ha doncs, que tots aquests partits que després també tenen presència en clau estatal se sentin obligats a participar-hi d'una forma més activa i d'acabar-les doncs, aprovant, validant o intentant interactuar doncs, perquè avancin de la forma més ràpida possible. Per tots aquests motius nosaltres hi votarem a favor i agraïm un cop més la tasca que acostuma a fer la PA també als ajuntaments. Gràcies, Roger. Demanar la paraula a la senyora Anna Aroca en nom de Molins Camina. Bueno, bona tarda a tothom, bona tarda als companys de APA, bona tarda a la meva filla que m'estava veient i és el primer dia que em veu en tota la setmana, perdoneu. Nosaltres també votarem a favor, òbviament. Aquesta és la típica moció, per desgràcia, que sentim que tothom votarà a favor, però que per desgràcia després sortirem d'aquí i tot quedarà en un no-res, com passa amb els censos de pisos buits, les sancions als bancs, l'habitatge públic, etc. Instem al govern municipal a que alguna d'aquestes mesures que es reclamen aquí, en aquesta moció, ja es puguin començar a aplicar des de l'Ajuntament dintre de la capacitat que tinguin. Gràcies. Gràcies, Anna. Algú més demanar la paraula? Sí. Senyora Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Bé, bona tarda a tothom. El passat mes de maig, fa un parell de setmanes abans de les celebracions de les eleccions municipals,
Recordo que la PA de Molins de Rei ens va fer arribar a tots els partits polítics els seus objectius prioritaris pel proper mandat i com a grup municipal d'Esquerra en el seu moment ja vam assumir el nostre compromís amb la consecució de tots ells, especialment en el de vetllar pel compliment dels acords continguts a les mocions aprovades als plens i que tinguessin relació en matèria d'habitatge. Avui des d'Esquerra Republicana donem ple suport a aquesta moció i ens comprometem com a grup municipal a exigir allà on calgui al Parlament de Catalunya, al Congrés Espanyol, on sigui, un canvi legislatiu que creiem necessari per atendre aquesta emergència habitacional. Considerem que aquí a casa nostra el Parlament ha reaccionat tard, però bé, començant a actuar sumant-se a aquest esforç que van fer molts ciutadans recollint signatures i fent doncs, que s'incorporés a l'agenda política un tema tan important com és l'emergència d'habitatge i la pobresa energètica també, i que de fet hauria de ser exemple a seguir a d'altres llocs, fins i tot al propi estat espanyol. Malauradament el govern espanyol també ha reaccionat, remant això sí en direcció contrària i vetant tot allò que el Parlament de Catalunya ha aprovat amb la intenció de generar drets i de canviar la realitat del nostre país. Recordem que el Parlament ha votat en diverses ocasions a favor de drets bàsics dels ciutadans, com són el dret de l'habitatge, com és la dació en pagament i també el dret als subministraments elèctrics i bàsics, com l'aigua i de més. Van votar la dació en pagament al Parlament de Catalunya i es va tombar el Congrés Espanyol. Vam aprovar un decret de pobresa energètica perquè les companyies no poguessin tallar el subministrament elèctric i el govern espanyol el va portar al Tribunal Constitucional. És a dir, cada cop que intentem atendre l'emergència social, el govern espanyol surt en defensa de les grans empreses i no dels més necessitats. Recordem que la millor política d'habitatge és aquella que fa que els preus s'adequin a la capacitat de renda de la gent. Una afirmació òbvia i continguda a la llei de l'habitatge de l'any 91, que lamentablement ha estat oblidada durant molts anys i a dia d'avui també. I que per nosaltres, i esperem que per aquest govern, el concepte de servei d'interès general hauria de guiar la política d'habitatge els propers anys, també aquí a la nostra vila. Per tant, ple suport a les tasques que està fent la plataforma d'afectats per la hipoteca, com deia el company, el Roger, tant des del carrer com ja des de les institucions, fent arribar les seves demandes, que són les demandes de molta gent, i ple suport també a aquesta moció, que creiem que s'hauria d'aprovar arreu, perquè no només a Catalunya tenim aquesta emergència habitacional, sinó que és una emergència habitacional que també afecta a la resta de l'estat espanyol i per tant el govern espanyol també té deures a complir com ha fet el Parlament de Catalunya. Gràcies, Sílvia. Ha demanat també la paraula el senyor Pere García en nom d'Iniciativa. Hola, sí, bon vespre a tothom. Nosaltres des d'Iniciativa per Molins de Rei Més, evidentment que donarem suport a aquesta proposta perquè entenem que és de justícia, justícia social, perquè entenem que estan fent una feina impagable i que se'ls ha d'agrair de sobremanera. Ens han tingut sempre al seu costat i ens seguiran tenint. Res més. Gràcies. Demana la paraula el senyor Francisco García en nom de Ciutadans. Sí, bon vespre a tothom. Nosaltres donem suport al 100% de la moció. Molt bé, gràcies. Jo abans de passar-li la paraula per tancar el punt al Pep, sí que també en nom de Convergència en aquest cas, sabeu que donarem suport i en tot cas tots hem de treballar perquè es vagin canviant tots aquests canvis legislatius i alguns d'ells quan s'aproven són suspesos malauradament per l'Estat, però en tot cas seguir provant que efectivament siguin efectius i com molt bé també ara el Pep ha explicat al principi, també anem treballant des de la regidoria d'habitatge, doncs des del que ens permet les competències i fins i tot anant més enllà del que són les pròpies competències municipals, anem fent d'allò que podem per intentar també cobrir totes aquestes necessitats d'habitatge o de subministraments dins d'aquestes possibilitats que podem, que ens permet la normativa i que en tot cas no, per mala sort des d'una administració local no podem resoldre tot el que demana la moció, però en tot cas tenim el suport polític i tota una bona voluntat per mirar de tirar endavant i fem allò que està a les nostres mans aquí a la vila. Dit això, animar-vos, només faltaria i ara us donem la paraula d'acabar diguéssim aquest punt, que seguiu fent la feina que feu, que ens ajudeu d'alguna manera a millorar i ajudar a persones i sobretot a ser conscients cada dia sempre i mai abandonar una qüestió que és de dignitat bàsica de totes les persones. Per tant, sobretot a la gent de la PA, doncs gràcies per la feina que feu. I Pep, la paraula per tancar el punt. Bueno, el passat, aprofito per fer una mica de propaganda, el passat dimarts d'aquesta setmana vam precisament tenir la taula local de l'habitatge que intentem
des de que intentem que tingui una periodicitat constant. Tots els, la majoria de grups municipals hi van assistir, van assistir també els membres de la PA, i en el fons una mica el que deia l'alcalde, nosaltres segurament a vegades no anem tan ràpid com a tots ens agradaria, però bueno, anem fent passos. Ahir el dimarts també explicàvem el tema del cens de pisos buits com estava, explicàvem també el tema de les sancions dels bancs com estaven, i al final avui s'ha fet la roda de premsa d'ordenances, ahir va sortir també, al final es van fent passos per anar fent, bueno, des de l'Ajuntament, que en el fons és l'àmbit on nosaltres podem agafar aquesta responsabilitat de no fer cap pas enrere per arribar a la situació que creiem tots que hauríem de tenir. També, òbviament, passar a l'agraïment i als ànims des de la regidoria d'habitatge a tots els membres de l'APA i seguir treballant. Molt bé, doncs passaríem a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. I si us sembla bé, per d'allò, fem votació, vots a favor. I queda aprovada per unanimitat. Molt bé, com ja hem anunciat, si voleu, que crec que el Ramon, no?, demana la paraula, doncs, per parlar en nom de l'APA de Molins de Rei, com és tradicional. Hola, bona nit. En principi, felicitau-vos a tots per el recolzament que ens heu donat, però creiem que no hi ha prou. Vull dir, el que pretenem, el que has dit, no pretenem que això ho paguin els ciutadans ni de Molins, ni de Sant Vicent, ni res, sinó pretenem, amb aquestes propostes que estem fent, pretenem que això ho paguin el FEX, que ho paguin els bancs, que són qui ens han portat aquí. Vull dir, estan al·legant dels seus beneficis, doncs que ja que tenen tants beneficis i els estan al·legant, el que pretenem és que ho paguin ells. Està molt bé que ens hagueu recolzat, però el que demanem, sobretot, és força des d'aquí, que recolzi a la Generalitat i des de la Generalitat a l'Estat. Ja que hi ha un partit polític amb recolzament d'alguns partits polítics més, com és que no surten molt davant de la premsa ni res, com són Ciutadans i algun més que corre per allà, vull dir que també estan en contra, que voten a tot arreu a favor, però després per darrere estan tirant coses enrere nostres. Vull dir que és molt fàcil dir que això està molt bé, que s'ha de fer coses pels ciutadans, estem tots conformes, nosaltres estem treballant per això, continuarem treballant, continuarem venint aquí exigint, perquè amb això de la ILP tenim un camí a recórrer i en presentarem molt més, perquè tenim moltes més coses que dir, que a mica anirem fent, perquè és un recorregut llarg, però el que demanem des d'aquí és que es demani des de la Generalitat que no passi el que està passant, que la gent aquest hivern, hi haurà molta gent que no tindrà llum, no tindrà gas, no es podrà escalfar, no es podrà sobretot moltes criatures, molta gent gran no es podrà rentar mai que calenta. Vull dir, demanem que tot això aquest hivern no passi, s'aturi. Ja que s'està demanant desobeir moltes coses, demanem desobeir això. Des d'aquí que va sortir la ILP i es va aprovar, doncs demanem que també ja es comenci aquí a aplicar. Vull dir, no acceptarem que no hi hagi res que no sigui a favor d'aquesta ILP i a favor de la gent. No anirem en contra dels bancs, anirem en contra de les empreses i per això estem lluitant. I a part, vull recordar una cosa, ja que s'ha dit que aquí hi ha una taula d'habitatge, és la segona que es fa, i a mi m'agradaria que ja que hi ha totes les entitats i tot això, hi fossin tots els partits polítics, val? Tots, perquè si no hi som tots, no ho solucionarem. I a partir d'aquí crec que és fonamental que hi siguem tots. I ara, ja que vaig distribuir una cosa, que des de Sant Vicenç es va treballar i es va aprovar, ho van aprovar a Sant Vicenç, els companys de Sant Vicenç ho van aprovar, ho van aconseguir que s'aprovés, és un protocol d'habitatge que es va fer a Sant Vicenç, i els partits que no hi veu ser-hi, m'agradaria donar-vos-ho, perquè la propera que hi hagi d'habitatge, i si hi poguéssim parlar, i des d'aquí Molins de Rei es tragués un protocol adequat aquí Molins de Rei i que fos ja el protocol a seguir aquí Molins de Rei. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies.
Sí. Bueno, gràcies per fer-nos arribar les propostes, que en tot cas tenim, ens ha arribat ja l'Ajuntament de Molins de Rei a nivell tècnic, per tant, en tot cas les estudiarem i, bueno, i recordar que la taula d'habitatge de Molins teòricament s'han convidat tots els partits polítics d'aquí la vila, que formen part d'aquest ple. Dit això, com sempre, podeu continuar en el ple si voleu i si no també només faltaria, doncs podeu desallotjar. Dit això, continuaríem, i agraïts, en tot cas podeu anar passant, si voleu, i continuaríem amb l'ordre del dia habitual del ple, que passaríem al punt número 3, que és la proposta d'establiment de festes locals per a l'any 2016, i torna a tenir la paraula al Pep Puiggarí com a regidor de personal i de recursos humans, que és normalment qui porta aquest tema, i per tant, Pep, tens la paraula. Hola, bona tarda una altra vegada. Vale, aquest punt, i com hem explicat també la informativa, el vam deixar sobre la taula a l'últim moment per un tema d'un canvi. Al final, la proposta final és l'11 de juliol i el 29 de setembre. Sabem que durant tots aquests últims anys, i nosaltres intentem anar de la mà de Barcelona, perquè al final ens marca una mica el camí, com sabem que ser una vila tan propera a la capital, doncs clar, és fàcil que molta gent treballi allà i al final jo crec que és la forma més pràctica i en el fons és el que la gent més ens demana, però aquest any hi havia diferents circumstàncies que dificultaven una mica aquest procés. El fet que caiguessin tres festius d'àmbit nacional en diumenge va provocar que la segona Pasqua, que era una festa local habitual, passés a fer festa nacional, i això va fer que els ajuntaments haguessin de triar un nou dia. Nosaltres teníem aquí els hàndicaps previs de que el sector de educacional ens demanava que no caigués en el primer semestre del 2016. També nosaltres tenim el hàndicap positiu de que tenim la Fira Candelera amb la seva potència, i llavors el dia que havia triat Barcelona queia molt a prop de la Fira Candelera, i al final, parlant una mica amb tots els sectors, s'ha optat per, ja et dic, no és una decisió al final de la regidoria, sinó nosaltres aquí intentem escoltar el màxim de veus possibles i decidim un dia que causi menys problemes, i aquests són els dies decidits. Gràcies, Pep. Sobre el torn d'intervenció, ens demana la paraula el senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Bé, l'equip de govern va portar a l'anterior ple una proposta que va ser modificada primer, després retirada de l'ordre del dia. La proposta en qüestió, el mes passat, proposava el festiu del 29 de setembre, que es manté i que compta amb el suport de la CUP i probablement del conjunt de la població, i proposava també el 31 d'octubre, generant un pont de 4 dies al voltant de Tots Sants, que va ser desestimat, diguéssim, per la legislació espanyola. Quan es va fer una contraproposta, i davant d'això l'equip de govern es va explicar que havia consultat els agents de la vila més afectats, doncs, pels festius locals, per buscar aquesta nova data, i que la nova proposta de consens era l'11 de juliol, la mateixa que avui es porta a debat i aprovació de la sala de plens. En l'expedient de l'anterior ple ja hi constava que s'havia consultat a l'Associació de Venedors del Mercat Municipal, que no expressava cap preferència concreta, i el vot molt, que s'havia fet la proposta de data, sistema, doncs, que s'ha reiterat en aquesta ocasió. Simultàniament, però, se'ns informava que un dels criteris que s'havia seguit era que la comunitat educativa havia demanat que els festius locals no coincidissin amb el primer semestre de l'any, ja que les escoles tenien lligades els festius de lliure disposició i que, per tant, preferien no haver de remoure el calendari ja acordat. Ahir, però, vam comprovar al Consell Escolar que la comunitat educativa de la vila desconeixia la proposta de festiu local. Un dels directors, a més, va recordar que des de l'any passat les escoles tenen dret de triar un nou festiu de lliure disposició si un dels festius locals del municipi cau fora del curs escolar. L'ordre d'ensenyament per aquest curs 2015-16, citada ahir durant el Consell Escolar, data del 26 de març, i literalment en l'article 8.2 diu: en cas que un o amb dos d'aquests dies de festa local caiguin en dia no lectiu, els centres podran afegir-los als establerts de lliure disposició dins del curs escolar corresponent, és a dir, entre l'1 de setembre de 2015 i el 31 d'agost de 2016. D'aquesta manera, des d'ahir, els centres educatius de la vila són conscients que han de buscar un nou festiu de lliure disposició en el calendari del curs, que ja fa un mes i mig que ha començat, i som coneixedors que alguns d'ells ja tenen una proposta de data al cap.
Des del primer informe tècnic sobre els festius locals, data del 9 de setembre, el govern municipal ha disposat de 7 setmanes per consultar la proposta de dates a la comunitat educativa. En cas d'haver-ho fet, avui podríem aprovar un festiu local lligat al primer semestre, que fos de consens pel conjunt de la comunitat educativa i pels comerciants de la vila i que tingués alguna vinculació amb el cicle festiu de Molins de Rei, amb diades assenyalades del calendari o bé amb la mateixa tria del festiu local de Barcelona, un argument que, com hem escoltat i s'ha fet servir en reiterades ocasions en aquesta sala de plens, es dona com a vàlid, doncs, o s'ha acostumat a donar com a vàlid en d'altres ocasions a la festivitat religiosa de la Segona Pasqua com a festiu local. El resultat, però, és que l'11 de juliol de 2016, si no hi ha cap canvi d'última hora, en principi serà festiu a Molins de Rei, una data que genera perplexitat a bona part dels vilatans, també aquest grup municipal que votarà en contra d'aquesta proposta. Gràcies, Roger. Demanar per la senyora Anna Aroca, en nom de Molins Camina. Bueno, el 90% del que penso dir jo ja ho ha dit el Roger, segurament molt millor, perquè s'expressa molt millor que jo, però ho torno a dir per si de cas no ha quedat clar. Nosaltres també votarem en contra, principalment per fer notar que ens sentim enganyats pel govern municipal en aquest punt particular i que discrepem obertament de la manera d'actuar. La intenció del govern de posar l'11 de juliol com festiu local la vam conèixer uns minuts abans del ple que es va celebrar l'1 d'octubre, perquè la proposta era una altra, com ha dit el Roger, era el 31 d'octubre. En aquell moment li van demanar al senyor Pedrola que l'ajornés al següent ple perquè havíem entès que només havia consultat la data amb el comerç i a nosaltres ens preocupava l'opinió d'ensenyament, entre d'altres. Finalment es va deixar per ple d'avui, com era lògic. A la comissió informativa d'IPEL, al veure que continuava l'11 de juliol com data proposta, vaig preguntar expressament si s'havia consensuat amb més sectors a banda del comerç. I en aquest cas va ser el senyor Puiggarí el que em va dir que sí, que ensenyament estava d'acord. Quina és la meva sorpresa, i ja veig que la de tots, quan ahir al Consell Escolar Municipal, quan va sortir el tema, ningú no sabia res. A preguntes dels assistents, el senyor Casals va dir, entre altres coses, que la van triar perquè era la millor data per als comerciants. Clar que la millor part va ser quan un dels membres del Consell Escolar va dir que, per tant, havien de triar un nou dia de lliure disposició per caure el festiu local fora del període lectiu. En definitiva, pel fet que el govern municipal ens hagi mentit en comissió informativa una pregunta directa i no hagi estat capaç en un mes de parlar amb els diferents sectors locals afectats per un festiu, condiciona irremediablement el nostre vot en contra. Senyors del govern, ja sabem qui mana el poble, però almenys tingui la decència de dissimular-lo. Demana per al senyor Eduard Suárez en nom d'Esquerra Republicana. No sé on està la gràcia, però en tot cas em sembla que des d'aquest club municipal, no repetiré perquè ja s'ha repetit molt, ja s'ha dit molt, a mi el que em genera perplexitat ahir, bueno, jo vaig ser al Consell Escolar, sí, el que em va generar la perplexitat és quan sembla que era un director d'una escola o un docent va alertar el govern municipal d'aquest problema amb els calendaris, llavors haver-hi una altra directora, ho explico així perquè si no s'entendrà res, haver-hi una altra directora de la Sínia que va dir bueno, doncs posem-nos d'acord i triem-lo ara, no? I aquí som tots, ho fem propostes de calendari, i el govern municipal amb el regidor d'educació davant i l'alcalde davant, a més d'aquell dia, van decidir fer com una autogestió, en plan, ja s'ho faran, no? I que ells decideixin, no? A mi em sembla que no és un procediment de funcionament normal, no és un procediment de coordinació normal, i aprofit per dir, perquè ve molt a tom, que està clar que els òrgans de participació i de coordinació que té el govern municipal i que té l'administració local, tant amb educació com amb molts altres, són obsolets i no funcionen. I estaria bé que els reviséssim. Res més, gràcies. Res, Eduard. Alguna altra paraula? No? Doncs respondríem, faria algun comentari primer al primer tinent d'alcalde, el Xavi Paz, i després també complementarem un parell de persones més. Bona nit a tots i totes. Respecte a l'última afirmació, nosaltres el gest d'autogestió no en vam fer cap. I si vol li recordo les paraules textuals que varen dir, que és dir, a partir d'ara iniciarem des d'educació i amb els serveis, com sempre s'ha fet en aquest cas, de la tècnica Teresa Casadellà, que és qui coordina la comunicació entre tots els centres escolars, doncs ens oferim a coordinar evidentment i a parlar respecte al nou dia de lliure disposició que tindrien els centres escolars, recordant-hi que vostès estan fent una afirmació d'entrada que, bé, segurament
diguéssim, gratuïtament, no? Estan dient que estem mentint, estan dient que no hem treballat, que no hem coordinat. No, el que estem dient, el que sempre ens havia dit la comunitat educativa, que és que aquesta qüestió no afectés el calendari escolar 2015-2016. I de la mateixa manera que vostès van poder sentir les afirmacions del director, per cert, d'un institut, el senyor Ramon Greix, i d'un director d'una escola, de la Sínia, precisament, de Teresa Fisses, també hi va haver altres comentaris, també hi va haver el comentari de l'antic inspector d'educació, que va dir que no necessàriament aquest dia s'ha d'agafar el curs escolar 2015-2016. És a dir, que aquest dia festiu ells el poden fer en el de curs també del curs 2016-2017. Per tant, en aquest sentit, el que nosaltres vam dir, donada aquesta situació i que fins ara doncs, certament canviava en part la informació que nosaltres teníem fins aleshores, és que a partir d'aleshores iniciaríem un diàleg avalat, com sempre hem fet des dels serveis educatius, amb la tècnica d'educació, que és qui coordina les demandes autònomes independents de cada un dels centres, perquè hem de recordar que els dies de lliure disposició, a més, cada centre té potestat d'escollir el dia que el centre decideixi i que a partir d'aquí el que busquem des de fa temps és que hi hagi màxima coincidència possible entre tots els centres, però saben que la casuística fa que a vegades no pugui ser 100% coincident. Saben que hi ha el cas, per exemple, d'un dia com és el del col·legi Sant Miquel, que agafa el divendres sempre de fira i que no pot coincidir amb la resta de centres escolars i que fa que, per exemple, el dia aquest d'aquesta escola sigui únic normalment i no coincideixi amb la resta d'escoles. Després hi ha altres dies que a l'entorn de la Castanyada hi ha centres que fan el divendres i centres que fan quan cau aproximadament al cap de setmana com enguany i centres que fan el dilluns. Per tant, busquem una màxima sinergia, però hem de partir també de la capacitat de cada un dels centres en escollir independentment el que és la seva proposta. I a partir d'aquí, nosaltres el que vam dir ahir és, escolteu, ens oferim, evidentment, de nou, no a fer una autogestió, com senyor Suárez vostè ha dit, no, davant, que en el seu moment, perquè vostè no va poder sentir potser l'afirmació d'altres directors que deien, no, escolta, no cal fer-ho ara, i escolta, ja ens oferim a que tindrem marcs de diàleg i col·laboració, com hem tingut sempre, perquè així és com hem acordat enguany els 4 dies de lliure disposició del curs 2015-2016. I per tant, d'aquesta forma és com ahir vam lidiar amb aquest aspecte, evidentment, partint de la base que amb el sector concretament educatiu doncs se'ns havia fet aquesta demanda que no caigués en el curs 2015-2016. El Pep també complementarà part de l'explicació. En el fons nosaltres treballem amb directrius i al fons cada un, o sigui, els diferents col·lectius donen la seva opinió, normalment en el cas d'educació, jo reitero, no era una data concreta, ells ens van demanar que no caigués en el primer semestre i nosaltres en aquest sentit ho complim. I després, jo ahir també estava en aquest consell escolar, és cert que es va donar aquesta situació, però no recordo que fos cap drama com s'ha plantejat avui aquí en el ple. No, és que s'ha passat d'una situació dramàtica i que, bueno, que va haver-hi un estupor en el consell escolar, donava una mica aquesta sensació. Al final va ser una situació que va generar uns riures i al final el que fem és no imposar un dia a les escoles. Al final són ells lliures i poden triar, com havia dit el regidor d'educació, entre el primer semestre del 2016, com ells ens van demanar que no fos, o el primer trimestre del curs 2016-2017. I jo només per complementar amb la línia del que algú ha dit, ja sabem qui no sé què mana, no? Al final és molt simple, ho hem explicat i ho ha explicat molt bé el Pep una altra vegada al principi. Nosaltres consultem a diversos sectors i cada sector ens diu una sèrie de condicionants o afectacions menors o majors que ells creuen que poden tenir. Ens fan alguns d'ells alguna sèrie de propostes de dates i justament en aquest cas ha caigut que alguna de les propostes que feia algun dels sectors era incompatible amb l'altra i ha donat el fet de que ha comportat que hi havia molts pocs dies a triar i per això s'ha triat l'11 de juliol. Més part, podríem dir, per intentar que no coincidís en cap de les incompatibilitats que ens generaven els altres sectors que no pas per una altra raó. I com molt bé ha dit el Pep, el que es va comentar ahir doncs va ser amb una certa normalitat i en tot cas el sector educatiu doncs té la possibilitat de, ara té la possibilitat de triar un altre dia dintre aquest semestre o d'un altre, que és el que els hi permet una saltaria normativa i nosaltres no hi veiem cap mena de dificultat. S'obriria el segon torn d'intervencions. L'Anna Aroca ja ha demanat la paraula. Per tant, Anna.
Jo només reiterar que pel fet de no haver ser capaços d'agafar el telèfon i comunicar o enviar un mail dient la data que la coneixem des del dia 1 d'octubre a les aproximadament 6:45 de la tarda, que és quan el senyor Pedrola ens la va comunicar per primera vegada, ens hem vist en aquesta situació. Jo penso que ahir per vosaltres va ser una situació no desitjable, tot i que és veritat que no va ser un drama, és a dir, n'hi haurà dos festius més, un de, per les escoles i un per tota la resta del poble, i això es podria haver fet d'una altra manera, simplement parlant amb la gent, que va ser un dels compromisos que van demanar nosaltres per ajornar aquesta votació, que es parlés amb més gent a banda del comerç. El senyor Pedrola ens va dir que havien parlat amb mercat i amb comerç, i llavors nosaltres vam demanar que fos amb educació. Parlar amb educació en un mes no és parlar-lo amb el regidor d'educació, és parlar-lo a la comunitat educativa, i això no s'ha fet, i és una realitat, i ahir va quedar constatat. Alguna altra intervenció? La paraula al senyor Roger Castillo. Sí, sobre aquesta estupor i aquest drama, la certesa és que ahir, quan s'estava intentant explicar aquest punt doncs, per part dels dos representants del govern municipal que estaven a la taula, per entendre'ns, d'aquest Consell Escolar, com que el veia venir, jo em vaig estar fixant en les reaccions dels professors, de la comunitat educativa, de pares, etcètera, etcètera, doncs, que tenim al Consell Escolar, doncs, perquè com que a mi em va sorprendre l'11 de juliol com a data, vaig pensar potser també els hi sorprendrà, o potser no, perquè com que se'ls hi ha transmès, i la sorpresa, diguem-ne, va ser generalitzada. Evidentment no és cap drama. Estem parlant d'un festiu, no estem parlant de res especialment transcendent per la vida d'una persona, però sorpresa n'hi havia, per tant desconeixement també, i la reflexió que volíem fer avui és que si l'objectiu de la comunitat educativa era que el primer semestre no hi hagués un festiu més i l'acaben tenint, potser amb coneixement de l'ordre d'ensenyament previ això s'hauria pogut solucionar, perquè al final esperarem uns dies i esperem unes setmanes a saber-ho, però estem convençuts que tots els centres educatius d'aquest poble faran el festiu en el primer semestre de 2016, i si no és així, ja en parlarem més endavant. Per tant, la situació és que cadascú traurà el que bonament li semblarà millor, segons els seus calendaris escolars, tindrem més dispersió, diguéssim, al poble de festius amb tot això, el que això genera, que sempre, com bé ha explicat el regidor d'Educació, s'intenta evitar, perquè ja fa anys que s'està intentant seguir una línia que puguin coincidir el màxim de dates de lliure disposició de les escoles amb un treball entre educació i els centres educatius, que compartim plenament, i ara ens trobem en aquesta situació que tenim un festiu al juliol i diversos festius de lliure disposició per part de la comunitat educativa escolar als centres educatius en dies diferents, o potser si coincideixen, si ho han acordat així, doncs en un sol dia, però entenem que com a mínim no era la idea del govern municipal que això acabés passant d'aquesta manera com ha acabat passant. Gràcies, Roger. L'Eduard també ha demanat la paraula. Sí, perquè el llenguatge permet canvis, no? I està bé que ho diguem. Penso que si la paraula autogestió no agrada, canviem-ho per haver-hi un petit desgavell, que no passa res, que això passa. I més que un drama, que jo no ho he dit, va tenir una vis còmica, com a mínim des del meu punt de vista. Val? I per tant, has de veure que allò estava absolutament desmanegat i que no estava ben planificat. I després, que no passa res, que evidentment no és cap drama, que el drama són les beques menjador i no el dia de festa, però està bé que l'oposició fiscalitzi, no? Gràcies, Eduard. Si no hi ha cap altra intervenció, no afegiríem nosaltres res més, en tot cas, a part de com deia del llenguatge, també des d'un punt de vista d'opinions, en tot cas les interpretacions que fa l'Eduard no són les mateixes que fem nosaltres, però en tot cas tot tant és legítim les opinions com el llenguatge, però cap mena de problema. Doncs passaríem així a la votació d'aquests dies festius, que recordem són el 29 de setembre i 11 de juliol per l'any 2016. Vots en contra de la CUP d'Esquerra Republicana i Molins Camina, abstencions d'Iniciativa per Molins de Rei i vots a favor de la resta de grups, i per tant queda aprovat. Passarem al punt número 4, que és aprovar el fraccionament per un període de 10 anys del reintegrament del saldo d'autor per part del càrrec de l'Ajuntament de liquidació definitiva de participacions tributs a l'Estat, i té la paraula el senyor Ramon Sánchez com a regidor de Finances. Gràcies, alcalde, bon vespre. Bé, del que es tracta és de sol·licitar al Ministeri d'Hisenda el retorn de la liquidació negativa de la participació dels tributs de l'Estat de l'any 2013 en un període de 10 anys. De la liquidació de la participació dels tributs que percebem anualment de l'Estat, el que correspon a l'any 2013 ha sortit que l'import que vàrem rebre a compte el 2013 ha estat superior al que realment ens corresponia.
Això ens ho han comunicat el mes de juliol d'aquest any, que és quan l'Estat fa el balanç del que els hi pertoca als ajuntaments dels tributs seus de l'any del 2013. L'import a retornar és de 295.303,64 €, i la normativa estatal del Reial Decret de Mesures de Sostenibilitat Financera ens permet sol·licitar retornar aquest import en 120 mesos, que són 10 anys, que és el que fem sempre i quan estiguem complint la normativa estatal de les hisendes locals. Molt bé, gràcies, Ramon. S'obriria el torn d'intervencions, que és un punt que s'ha parlat amb informatives. Hi ha algú que demana la paraula, la senyora Anna Aroca? Sí, nosaltres votarem a favor d'aquesta sol·licitud. Sabem que aquest saldo deutor no és atribuïble a l'equip de govern, però sí que és el vostre deure explicar-nos a tots com afrontarem aquest pagament en cas de que l'apressament no sigui concedit. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? No? Doncs respon el Ramon Sánchez. Doncs si no ens concedeixen aquest aplaçament, evidentment el que farem serà retornar amb menys ingressos de la liquidació que ens liquida l'Estat cada mes, en el mes de gener, febrer i març. Doncs ens aniran descomptant cada mes doncs l'import que toqui i així ho retornarem. Per tant, vol dir que per l'any 2016 tindrem menys ingressos, si aquest fos el cas, que esperem que no ho sigui. S'obriria el segon torn. Ara demana la paraula el senyor Marrebol en nom d'Esquerra Republicana. Bé, la intervenció que acaba de fer el regidor, a la comissió informativa, el nostre grup municipal va fer aquesta aportació demanant que si en vez de fraccionar durant 10 anys es podia bonificar amb els pagaments a compte de l'any consecutiu i ens van dir que no. Ara la sorpresa meva és que la resposta sigui aquesta quan vam demanar que fos per bonificació, per compensació amb els pagaments consecutius i se'ns va dir que no. Espera. Alguna altra intervenció en aquest segon torn? No, doncs el Ramon intervindria i teòricament tancaria el punt si no hi ha més altres qüestions. Marc, una cosa és la voluntat i l'altra és l'obligació. Nosaltres la sol·licitud que fem és de retornar-ho en 10 anys. Vull dir, si no ens ho aproven, doncs ho retornarem quan toca, que és sempre amb el compliment de la llei. Jo crec que ha quedat aclarit, diguéssim, i per tant tot dependrà, nosaltres fem aquesta petició que esperem que sigui aprovada i segur que no genera cap problema. A més, la previsió és que sigui d'aquesta manera. La proposta que fem és la que teòricament és normal, la que fan la majoria d'ajuntaments i la que és més còmoda per l'Ajuntament i per tant també pels ciutadans de Molins de Rei. Passaríem per tant a la votació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? D'Esquerra Republicana i vots a favor de la resta de grups i per tant queda aprovat. Ara canviaríem de comissió informativa, passaríem a la informativa de desenvolupament i promoció estratègica local, amb el punt número 5, que és el nomenament del responsable polític i del seu substitut de la comissió executiva del ple del Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat, i té la paraula per presentar-ho el senyor Anton Pedrola. Bona nit. En motiu de la nova legislatura hem d'actualitzar la titularitat de l'executiva i el ple del Consell Econòmic, per lo que passem a nomenar a mi mateix com a president de l'àrea de desenvolupament i promoció estratègica local, el representant polític de l'Ajuntament a la comissió executiva del ple del Consell Econòmic i Social de Baix Llobregat. També amb el supòsit de que no pogués assistir a les sessions, en representació assistiria la regidora d'empresa, que és la Eva Folquer, i per lo que demanem que l'aprovació i passaríem a comunicar aquest acord al Consell Comarcal de Baix Llobregat. Gràcies, Anton. Un tema bastant clar. Hi ha algun comentari, qüestió? Sí, demana la paraula la senyora Anna Aroca, en noms de Molins Camina. Nosaltres som partidaris de que la participació en les diferents entitats supramunicipals com aquesta siguin consensuades entre totes les forces polítiques i, òbviament, no ha estat el cas. Ens agradaria saber, no obstant, a què es dedica aquest Consell i què ens aporta Molins de Rei. Esperem, això sí, que els plenaris no coincideixin amb festa major i almenys aquests representants en aquest sí que puguin assistir. Sí, demana la paraula el senyor Roger Castillo.
Sí, nosaltres ens abstindrem a aquest punt perquè entenem que l'equip de govern doncs, tria la persona que considera oportuna per assistir-hi. Sí que és cert que aquest ple del Consell Econòmic i Social del Baix Llobregat, que en principi es fa un cop l'any, ens agradaria disposar d'informació al voltant quan s'hagi fet la, doncs, una convocatòria, perquè si fan algunes històries que si vas a buscar actes i les doncs, remires una mica, les pots arribar a trobar al voltant doncs, de temes d'ocupació, temes doncs, que ens poden interessar com a municipi que considerem que poden ser d'interès pel conjunt, de, com a mínim, dels regidors i esperem que el conjunt dels vilatans del poble. I l'altra sol·licitud que teníem és que en aquest organisme, en principi, que si no ha canviat les coses des de les darrere, del darrer mandat i l'anterior i quan es va començar a parlar d'aquest Consell amb altres noms, hi assisteixen només dos sindicats de la comarca, que són Comissions i UGT. Nosaltres ens agradaria que el regidor, en nom d'aquest ajuntament, doncs, hi aportés la necessitat de tenir altres veus, altres visions crítiques també des del sindicalisme combatiu. Gràcies, Roger. Algun altre comentari o aportació? Doncs, si vols respondre. Responent amb el Roger, cap problema quan ens convoquin i ens donin tota la informació, poder-la transmetre a la resta de partits. I en quant que deia la Naroca, aviam, ve sent de forma, i ho dic així, tradicional, de que cada comissió vagi al cap de l'àrea que correspon i que passi la informació al resta de portaveus. Gràcies, Anton. Tinc que quedar aclarit, Vull dir, sí, també és veritat que en qüestions d'aquest tipus, si algú té alguna... A part, de fins arribar sempre a aportacions, sempre les traslladem. Normalment tendim a que la majoria d'òrgans en els quals estem representants vagi la gent de govern, però bueno, hi ha algun cas en aquests moments, o alguna excepció que podem fer-ho amb altres, o hem delegat amb altres regidors que no són necessàriament d'aquí de govern. Per tant, si algun grup té un especial interès en algú, sempre estem obert a escoltar-ho. No necessàriament a sempre poder-ho desenvolupar, perquè a vegades és més bo per nosaltres, com a ajuntament, doncs poder-hi participar des d'un punt de vista del govern, més tècnicament a vegades, però bueno, sempre estem oberts a qualsevol tipus de propostes d'aquest tipus. Per tant, si no hi ha més comentaris, passaríem per tant a la votació d'aquest nomenament. I vots en contra de Molins Camina, abstencions de la CUP i Esquerra Republicana i d'Iniciativa per Molins de Rei, i vots a favor de la resta de grups, i per tant queda aprovat. Passaríem al punt número 6, que és un donar compte, que és és donar compte d'un conveni, en tot cas, com que el nom del punt ja ho diu molta cosa, passo la paraula directament a l'Ainhoa com a regidora, que ens ho explicarà. Bé, bona nit. Jo us donaré compte del projecte del conveni que hem signat amb el Consell Comarcal sobre la col·laboració amb un programa que es diu Joves per l'Ocupació. Aquest és un projecte que es va iniciar el mes de febrer. És un programa innovador de suport a l'experiència pràctica dels joves d'entre 16 i 25 anys que estan desocupats. Aquest programa combina accions d'orientació i tutorització i seguiment individualitzat, així com formació i adquisició d'experiència personal professional a empreses. Seguint el conveni, la selecció dels participants es va fer conjuntament entre el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Molins de Rei amb col·laboració amb el SOC. Remarcar que concretament a Molins de Rei van ser 6 les persones seleccionades per seguir aquest projecte. També cal remarcar que tots els recursos necessaris per desenvolupar les diferents accions i formacions del projecte van ser oferides pel Consell Comarcal, per tant l'Ajuntament no ha fet cap aportació econòmica. Un dels punts curiosos o necessaris del projecte és que, per tal de motivar els joves, el conveni estableix que aquells que compleixin una assistència mínima del 75% en l'acció formativa rebran un incentiu econòmic. En aquest conveni, l'Ajuntament de Molins de Rei es compromet a posar a disposició del programa les instal·lacions i els espais necessaris per desenvolupar les accions de tutorització i informació, a col·laborar en la identificació i preselecció dels participants, en la recerca d'empreses per la contractació dels diferents participants i en treballar per millorar l'ocupabilitat i el seguiment de l'itinerari fixat per cadascun dels participants, així com l'assoliment d'objectius. Aquest conveni té vigència fins al mes d'octubre, que és la de desembre, que és la data estimada en què es finalitza l'última fase del projecte. Si teniu qualsevol pregunta... Molt bé, s'obriria el torn d'intervencions. A demanar paraula la senyora Sílvia Guillén en nom d'Esquerra Republicana.
Bé, bàsicament és una pregunta. La comissió informativa van preguntar quantes persones, quants joves es beneficiaven d'aquest programa. Ens van dir que 4. Ara són 6. Ho pregunto perquè en el mateix conveni hi ha uns barems en funció, entenc, del nombre d'habitants, i com a municipi de més de 20.000 habitants, tots els municipis que apareixen doncs, tenen 7 persones, 5 persones, 7, 8, i en el cas de Molins de Rei aquí apareixen 4, ara són 6. No sé al final quantes persones es beneficien d'aquest conveni i si hi ha joves que queden fora, si hi ha més demanda. Gràcies, Sílvia. Algun altre dubte, comentari o qüestió sobre el punt? Sí, a la paraula el senyor Carles Ros, en nom de la CUP. També volíem saber també si d'aquestes 4 persones que participen, el document sí que diu que al final que només 15 al Baix Llobregat acaben sent contractades per empreses. A més, aquestes 15, quines són contractacions de qualitat? És a dir, no són temporals en pràctiques o en precari o fins i tot gratuïtes i acaben un contracte indefinit amb un sou digne. D'aquestes 15 hi ha només el total Baix Llobregat. Gràcies, Carles. Algun altre dubte o comentari? No, doncs, Ainhoa, passaríem a respondre aquest primer torn. Bé, en resposta a la Sílvia, va ser error meu, van ser 6 les persones que es van assignar a Molins de Rei, tot i que a la primera fase del projecte 2 persones es van donar de baixa. Per tant, tot el projecte ha estat seguit per 4 persones, d'aquí la petita confusió. En quant a la pregunta del company de la CUP, comentar-li que actualment les 4 persones que han seguit el projecte aquí a Molins actualment estan contractades, tot i que no, ara mateix no et puc dir en quin tipus de contracte tenen. De totes maneres, ja t'informarem, us informarem, vaja. Gràcies, Ainhoa. Algun altre comentari o qüestió sobre el tema? Carles? A toc més general, sí que volíem fer la reflexió de que a Molins també hi ha precarietat juvenil i molta d'ella també està sota espais que podrien ser d'acció del govern local, com podrien ser els clubs esportius i els casals d'estiu del nostre propi municipi. Bueno, en tot cas, algun altre comentari? Bueno, només una resposta en tot cas als clubs esportius, si són els que contracten, hi ha molta gent de Molins, siguem-ne conscients. En tot cas, Ainhoa, si vols, si no, sí, dones per informat, entenem, el comentari s'agraeix, però ja hi ha molta, en aquest àmbit, el que afecta els clubs esportius ja s'hi treballa i són ells els que trien i trien bastanta gent de la vila, i en l'àmbit dels casals mirem de fer també el possible perquè sigui així, i també recordem que molts ho fan les pròpies AMPAs i les pròpies escoles, i els que fem nosaltres anem amb aquesta línia. Si vols afegir alguna cosa, tu com a regidor tant d'educació com d'esports. Bé, entenc que no és motiu del que estàvem parlant en aquest punt, però ja que es treu a debat i s'ha fet una referència clarament a el que són les entitats esportives, sí que voldria aprofitar per, home, quan es fan acusacions d'aquest tipus o afirmacions d'aquest tipus com a mínim, bé, jo crec que hauríem de ser un pèl més precís entenent el següent. Jo faria una defensa profunda de la majoria de les entitats esportives del poble, en tant en quant des de fa un any estan profundament afectades per nous mas regulatoris del que és les obligacions fiscals que han de tenir i les obligacions contractuals que han d'estar, precisament que estan procurant evitar aquestes situacions que segurament s'estaven donant més fins ara i que ara realment el que volen és que hi hagi una garantia del que estigui contractat per l'entitat esportiva, sempre i quan siguin per serveis prestats des d'un punt de vista de la professionalitat, i separant aquells que estiguin amb nòmina i prestació laboral i aquells que tinguin una tasca més voluntària, que el que es costeja aleshores són els desplaçaments o les dietes per, evidentment, doncs, despeses ocasionades per l'activitat que generen. Per tant, jo sí que en aquest cas voldria matitzar aquest aspecte per no deixar anar aquí un comentari respecte a les entitats esportives, que segurament hem d'avançar tots plegadament, hem d'avançar tots de forma conjunta, però també amb aquest nou marc regulatori les entitats esportives estan fent una feina molt important, totes les entitats estan fent, jo crec, una feina molt important, i aquí l'Ajuntament està fent el seu granet de sorra també des d'un punt de vista de facilitar tot l'assessorament fiscal i jurídic a les que han hagut de fer, i en aquest sentit jo crec que hem de valorar molt positivament l'esforç que estan fent totes les entitats.
Gràcies, Xavi. I en aquesta línia siguem conscients quan devem, està bé sempre que parlem, no sé, aprofitant de l'atur juvenil, parlar de moltes qüestions, però sempre hem de ser curosos amb aquests aspectes, perquè es pot donar a vegades la sensació que puguin haver entitats a la nostra vila que no feien les coses bé, i en tot cas sí que es fan, i això hem de ser tots conscients, i l'altre és que treballem tots per millorar les condicions. Però en tot cas, podem Carles, em sap greu, tu has dit el que... No he dit en cap moment que les entitats de lleure facin la feina malament, és la normativa que alguns partits que són presents aquí a nivell estatal s'han aplicat unes normatives, i el debat em sap greu, però la precarietat laboral és conseqüència d'unes polítiques molt grans, i no estic culpant ni molt menys les entitats esportives, vull dir, no ho deixis d'anar. Però com que tu has deixat anar en plan com si tingués responsabilitat, que nosaltres ja hi treballem, l'Ajuntament, em sembla molt bé, però vull dir que siguem curosos del que estem parlant, i està bé sempre aprofitar els temes quan passen, però en tot cas també siguem curosos i rigorosos amb el que estem parlant i en el debat el que estem fent, perquè depèn de quin front vols obrir, a mi sense voler et despistes i estàs, diguéssim, disparant contra algú que no toca, que és la que pot donar la sensació del que has dit. Per tant, simplement demanar això. Dit això, és un donar compte, s'ha acabat el debat i canviaríem també de comissió informativa i passarem al punt número 7, que és l'aprovació de la modificació del conveni marc d'adhesió a la xarxa de museus locals de Diputació de Barcelona, i té la paraula el regidor de Cultura, el senyor Xavi Paz. Bàsicament això, modifiquem el conveni que ja regula l'adhesió i la incorporació al Museu Municipal de Molins de Rei, el que és la xarxa de museus de la Diputació de Barcelona. Cal recordar que l'anterior conveni es va aprovar en el ple de l'Ajuntament el 25 de novembre del 2001, i per tant, a partir de canvis en el món dels museus, noves necessitats que apareixen i noves oportunitats que ofereix la Diputació de Barcelona, el que fem és això, és una modificació d'aquest conveni que ens permetrà, doncs, adquirir nous serveis, nous prestacions, nous materials, i evidentment això, doncs clar, en el moment que ens actualitzem ho hem de modificar i hem de passar pel mateix òrgan que en el seu moment ho va aprovar, per això ho portem avui a la sala de plens. Gràcies, Xavi. S'obriria el torn d'intervencions per qüestions, dubtes, suggeriments. No n'hi ha cap, no, si vols afegir alguna cosa. Doncs, si no és així, passaríem a l'aprovació d'aquesta modificació del conveni. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Per tant, queda aprovat per unanimitat de tots els grups. I passaríem al punt número 8, que és l'aprovació dels criteris complementaris dels ajuts de menjador atorgats pel Consell Comarcal, que conegudes com a beques menjador, i que per tant són els ajuts propis de l'Ajuntament de Molins de Rei per complementar els ajuts que es donen per part de la Generalitat i del Consell Comarcal, i té la paraula la regidora de Serveis Socials, la senyora Carme Madurell. Hola, bon vespre. Gràcies. Bon vespre a tothom. Bé, tal com marca el títol, que és l'aprovació dels criteris complementaris dels ajuts de menjador atorgats pel Consell Comarcal de Baix Llobregat, corresponents al curs escolar per l'escolarització infantil, primària i secundària sense compactació de jornada de les escoles públiques i concertades 2015-2016. Aquest títol tan concret i tan tancat, bàsicament el que vol dir és que l'Ajuntament de Molins de Rei fa una aportació econòmica que complementa els diners que ens donen el Consell Comarcal de les beques menjador amb uns criteris. Aquests criteris són els que volem, els que portem a aprovació avui per garantir i ampliar el nivell de cobertura que la Vila de Molins de Rei necessita. Aleshores, les beques menjador que s'otorgaran d'octubre 2015 a juny 2016 són per infantil i primària d'escoles públiques i concertades, i també per secundària de les escoles també concertades. Aleshores, s'ha de tenir molt clar que, independentment del número de beques o de persones que l'hagin demanada, nosaltres tenim uns criteris, perquè de vegades tenim tendència a confondre el que els nostres criteris, que és el que aprovem avui, amb els números de sol·licituds. I aleshores acostumen a ser dues coses diferents. Nosaltres tenim un criteri perquè de lo que ens doni el Consell Comarcal complementarem. És això el que anem ara a posar a ple. Aleshores, els criteris que l'Ajuntament de Molins de Rei proposa per complementar les beques menjador que venen del Consell Comarcal són: quan el Consell Comarcal dona un 100% amb alguna criatura, evidentment ja no se li complementa res perquè ja rep un 100% dels 6,20 € que es considera que és el preu del menú menjador. En el cas de que el Consell Comarcal li otorgui un 50%,
l'Ajuntament de Molins de Rei li complementaria amb 2 euros. Un altre supòsit que tenim és els ajuts per a aquelles sol·licituds que el Consell Comarcal ha denegat per algun tema d'incidència. Aquest ajut pot ser temporal, ja que moltes vegades aquestes incidències s'acaben resolent. Són sol·licituds fora de termini, són gent que tenen deutes amb Hisenda, són gent que tenen problemes amb la seva documentació i moltes vegades al llarg de l'any s'acaben resolent aquestes incidències. Després estan les sol·licituds que es dona com a cas social. Aquí compta molt la puntuació i la valoració de serveis socials. Per exemple, pot ser que hi hagi algun cas que se superi el barem econòmic, però que serveis socials consideri que aquestes criatures estan millor menjant a l'escola i se'ls donaria 5,10 €. I després tenim uns casos que són els casos socials greus, que sempre estan sotmesos al criteri de serveis socials. Tindríem, per exemple, el cas de beques del Consell Comarcal aprovades amb un 50%, però que nosaltres es considera que se'ls hauria de donar 3,10 €, i per a famílies que no tenen aprovat cap ajut, però que inclús per criteris de serveis socials creiem que se'ls hauria de donar el 100%, i aquests 6,20 € vindrien de la mà de l'Ajuntament de Molins de Rei. Així doncs, en aquests moments hi ha bastantes incidències per resoldre i l'expedient que ha anat a ple, per exemple, ja amb aquest punt estaria desfasat amb nombre d'aprovacions, però ja vam parlar a la informativa que això no té res a veure amb el nivell d'ajuts que nosaltres donem. Nosaltres només són els criteris. Més endavant, quan ho tinguem, per exemple, avui mateix us puc dir que ens ha arribat a la 1 del migdia que tenim 20 beques més otorgades. Això, doncs, econòmicament canvia, però no afecta en res el punt que estem portant ara, que simplement són els criteris. Gràcies. Gràcies, Carme. S'obriria el torn d'intervencions. A la paraula el senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Sí, en primer lloc agrair l'explicació de la regidora, que crec que ha estat prou acurada a la realitat i també amb el sistema, que si algun oient està ara mateix escoltant aquest ple, suposo que se n'ha fet una idea prou clara, i això és, creiem que en un àmbit com aquest és prou important. Des de fa uns quants anys, aquest ple d'octubre, l'equip de govern porta al ple l'aprovació d'aquests criteris complementaris d'ajuts de menjador que distribueix el Consell Comarcal amb pressupost de la Generalitat. D'entrada, com hem dit en nombroses ocasions, lamentem que aquest debat als plens municipals ens obliguin a fer-lo quan el curs ja començat fa un mes i mig, amb la incertesa que això pot arribar a generar entre famílies sol·licitants. En segon lloc, la Generalitat de Catalunya ens ha acostumat a mostrar la seva irresponsabilitat profunda davant la crítica situació econòmica que passen moltes famílies del país, atribuïble en part a la gestió del govern convergent amb retallades socials constants i indignes en els darrers 5 anys. El govern de la Generalitat no destina prous diners a fer front a la situació de vulnerabilitat de les famílies en situació de pobresa o que passen dificultats econòmiques, cosa que repercuteix primer en el Consell Comarcal i després en els ajuntaments com el nostre, és a dir, marca uns criteris per accedir a les beques i després no preveu prous diners per donar-hi resposta. És francament trist. Ens avancem a un punt de moció sobre beques menjador, o 2 punts, no ho sé encara, doncs, que hi haurà després per demanar a la Generalitat que pagui el que li pertoca, i ja avancem, doncs, que hi votarem favorablement. En qualsevol cas, a Molins, com també s'ha anat fent en altres municipis, l'Ajuntament intervé des de fa anys per garantir que les famílies sol·licitants de beques menjador que compleixen amb els requisits que marca el Consell Comarcal i que no estan rebent les quanties corresponents i tinguin accés a través del pressupost municipal. I, per tant, en conseqüència, complim aquesta voluntat política que totes les famílies que ho necessitin puguin accedir a l'ajut econòmic que els pertoca. Aquest any la partida prevista per l'Ajuntament és de més de 100.000 euros, una xifra similar a la fa 2 anys, superior lleugerament a la de l'any passat. Cal recordar que fa 2 anys les sol·licituds van ser 214, que l'any passat es van enfilar ja les 300 i que aquest any es manté un altre cop aquesta xifra de 300 demandes de beca menjador. Per tant, tot i que massa sovint se'ns vulgui vendre motos amb les dades d'atur i els famosos brots verds, la crisi s'ha convertit en estructural per una part significativa de la població, i en aquest cas, com tants altres, doncs això ens ho certifiquen de primera mà. Els criteris que aprovem avui per part de l'Ajuntament són els mateixos que els de l'any passat, ens semblen pertinents. A priori no es concedeix cap beca
completa. Veiem a priori amb les dades que explicava que són en moviment, com bé ha anunciat la regidora, se'n donen doncs, 93 de 5,10 euros de valor, 81 de 2 euros, això reitero, va canviant i per tant no hi entrem en les xifres perquè no ens hi hem de fixar a dia d'avui. Nosaltres ja anunciem que hi votarem a favor. Ens preocupa però que el Consell Comarcal allargui terminis en la gestió de les sol·licituds per aquesta manca d'informació, per aquests conflictes oberts amb Hisenda, per aquesta manca de nies, de pagades, etc., doncs, que també ha comentat la regidora. Probablement bona part d'ells es tracten de casos precisament delicats i que cal actuar-hi amb rapidesa, i celebrem doncs, que l'Ajuntament estigui en disposició de poder-ho fer en nom de qui en principi li pertocaria fer-ho. També volem socialitzar un dels debats que hi va haver al Consell Escolar, que ens sembla rellevant, sobre la pèrdua ja més que consolidada del servei de menjador als instituts, que deixa en situació d'indefensió a moltes famílies de la vila i en què els serveis socials doncs, hi miren de donar resposta en la mesura de les seves possibilitats. De l'altra, les llars d'infants, i ja em corregiran o la regidora de serveis socials o el d'educació si m'equivoco, en què s'ha aconseguit una subvenció de 34.000 euros via Generalitat de Catalunya per donar resposta a 36 sol·licituds d'ajuts a menjador, en què rebaixa 4,75 euros la quantitat a pagar, probablement insuficient, però d'això en tot cas és un primer pas que altres anys doncs, no en teníem. I una altra idea va ser la proposta feta doncs, per l'Anna Roca, que l'Ajuntament avanci els diners a AMPAs i centres educatius en els primers mesos de curs, si això els acaba generant tensions de tresoreria, cosa que, ja ho diem des d'aquí, doncs, ens sembla més que encertada i una proposta a estudiar i a implementar de cara al curs vinent si és necessari. Una dada per la reflexió que sí que volíem fer avui també, del model educatiu vigent que tenim al nostre país, de totes les peticions fetes a la vila, menys de 20 corresponen als centres concertats. I paral·lelament no tenim cap escola pública que baixi de 25 sol·licituds i comptem amb alguns centres en què aquesta xifra es duplica o bé es triplica. I en qualsevol cas, a nivell de conclusió ja, l'Ajuntament assumeix un any més retallades de la Generalitat de Catalunya i això no ho deixarem de denunciar malgrat donar suport a aquest punt, que són criteris complementaris que dona l'Ajuntament a les beques del Consell Comarcal. Gràcies, Roger. Més intervencions, l'Eduard Suárez. Havia demanat la paraula abans, això és veritat, el Pere García, en nom d'Iniciativa. No, vull dir, l'ordre és l'ordre, per tant, Pere, havia demanat la paraula. Tens tu la paraula. Sí, hola, bon vespre una altra vegada. Nosaltres recolzarem evidentment la mesura, i la recolzarem perquè socialment sempre hem estat molt compromesos en tot el que és social, però hem de donar el nostre recolzament però crític. Entenem que és inacceptable que la Generalitat ens estigui portant on ens està portant amb aquest ofec econòmic, amb aquests enrederiments de pagament i amb aquesta sèrie de criteris que estan fent que el sistema de demanar-ho sigui molt farragós. I com bé deia el company de la CUP, entrem en un debat quan ja està començat el curs amb tota la incertesa que això representa per la gent que demana aquests ajuts. Per tant, reitero, donarem, evidentment, recolzem la mesura. Ara bé, sí que demanaríem, i abans li he dit a la regidora, entenem que veient tot l'informe de l'any passat era molt més explícit, més explicatiu, i donava més, diguem-li, cobertura a tot el sistema. Li agrairíem, si és possible, que el d'aquest any fos amb aquells criteris. Gràcies, Pere. Ara té la paraula el senyor Eduard Suárez en nom d'Esquerra Republicana. Sí, comencem des d'Esquerra Republicana, o començo en aquest cas, agraint a la regidora les explicacions que ens ha donat avui i la que m'ha donat aquest matí, que m'ha atès i, pobra, ha quedat martiritzada i de preguntes i em sento molt correspost i molt agraït, i tant de bo tots els regidors fessin el mateix i podíem fiscalitzar-lo tot millor. Els infants són l'últim bastió de la nostra societat, no es poden defensar, els hem de defensar nosaltres, l'administració. Si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú per nosaltres. No? Per tant, aquest és un tema molt important, és un tema cabdal, com qualsevol dels temes que toca infància i joventut, en aquest cas, no? Que parlava el Roger dels instituts. Aquest últim bastió que nosaltres, com a administració, hem de defensar, també m'agradaria, des d'Esquerra Republicana i qui us està parlant, que intentem sempre tocar aquests temes sense polititzar-los gaire, encara que sigui una contradicció, d'acord? I sense fugir de la demagogia i el populisme que a vegades ens envolta, no? Estem parlant del menjar dels infants de la nostra vila, això és un tema delicat, és un tema complex, però intentem tocar-lo amb el màxim rigor possible des de l'oposició.
També és veritat que estem molt cansats de tenir un govern de la Generalitat absolutament insensible al patiment de la gent, dels que més ho necessiten, i fora bo que els campions de les retallades, que ara intenten abraçar com poden la socialdemocràcia, facin i es posin a treballar en el sentit que toca, no? Perquè em sembla que en aquests moments no és moment de fer ulls clucs a les demandes de la gent, i no és moment de fer ulls clucs al que les famílies i els infants ens reclamen i necessiten. També ens agradaria dir que reconeixem aquest esforç de l'Ajuntament, i per això votarem favorablement amb aquesta partida de 103.000 euros, que a més sabem que és oberta i que si en calen més, doncs, hi ha el compromís de posar-hi més diners, i això ens sembla molt bé, i quan es fan les coses bé també ens agradaria dir-les, no? Però faria també una reflexió més genèrica al voltant de les beques menjador i acabaria amb unes quantes concrecions. Les beques menjador no són els serveis socials, no és un servei social. Val? Les beques menjador són una ajuda que donem a les famílies perquè els infants puguin tenir un plat a taula. Amb això estem tots d'acord. També estem d'acord amb que és necessari que sigui així. El que passa és que, com hem explicat abans, cada cop hi ha més demanda, no? I em penso que l'administració local, l'Ajuntament, pel que fa als serveis socials, es basa en uns criteris antics. Es basa en uns criteris obviant, no volgudament potser, obviant que ha passat una cosa que es diu crisi econòmica. D'acord? Estem aplicant receptes del segle XXI, val? Si estem aplicant receptes del segle XXI, amb uns barems del segle XX, d'una cosa que ja passava abans i que passava molt menor. És a dir, és evidentment que ara hi ha una demanda molt més gran de beques menjador, tots sabem que hi ha una demanda molt més gran, o hi haurà una demanda molt més gran d'ajudes al lloguer, hi ha una demanda molt més gran perquè no es tallin els subministraments bàsics, d'acord? Tot això, un ajuntament que s'adapta a les realitats canviants hauria de treballar de forma diferent, molt més conjuniada, molt més oberta, molt més de mà a mà amb tots els agents afectats en aquestes precarietats. Nosaltres, des del nostre punt de vista, entenem que, com a republicans que som, entenem que hem de ser un govern, ha de ser un govern i un ajuntament i una administració garantista, d'acord? Ja sé que no està de moda això, que la tendència és liberal, però és garantista, que garanteixi drets, que garanteixi bases sòlides que ens assegurin els últims bastions que dèiem abans de la societat. Penso que el govern de Molins de Rei fa les coses bastant ben fetes, d'acord? Des del meu punt de vista, des del nostre punt de vista, però les podria fer molt millor, podria arribar molt més. Té diners per fer-ho molt millor i per arribar a molt més i a cobrir molts més serveis, com les beques menjador, em sembla que ha de remodernitzar quins criteris i amb quines actuacions fa. I això és una cosa que Esquerra Republicana treballa, treballarà, es preocupa, mira i remira, i que a més intentarà en els propers plens de pressupostos i en altres àmbits aportar propostes i aportar idees, perquè entenem que és com ho hem de fer, perquè puguem canviar aquesta situació que a nosaltres ens sembla que és caduca, que és antiga. També ens agradaria explicar un seguit de coses, no? Ens preocupa, tenim un neguit. Tenim un neguit bastant important amb que ens pugui passar que per una qüestió burocràtica hi hagi infants que no rebin beca, val? Perquè falten papers a l'administració, perquè algun tràmit les famílies inclús no han fet bé o no han entès bé, i ens preocupa que per això hi hagi infants que no tinguin beca. Per tant, demanem demanaríem al govern que això ho vetlli, no? Que no es quedi cap infant sense beca per un tema estrictament burocràtic. Val? Ens preocupa també un parell de coses, no? Una que ahir es va dir en el Consell Escolar i que em sembla que va ser l'Anna qui ho va proposar, no? Que és que les AMPAs o les pròpies empreses que fan els àpats han d'avançar els diners. Fora bo que, mira, les empreses que fan els àpats no ho sé, però les AMPAs, que ja van tenses econòmicament, que hagin d'avançar els diners, estaria bé que l'Ajuntament intentés posar-se al davant o intentés que això no passés. I també ens preocupa el tema de l'horari de l'institut, no? Hi ha els instituts, és evident que també
requereixen un tractament específic en aquest àmbit i hauríem d'intentar parlar-ho a fons. Val? Com que m'allargaria molt i estic fotent un rotllo que no sé si ve el cas, penso que... sí, val? I me n'estic adonant. No, no, el rotllo ve el cas, el tema és que el temps sí que se t'està acabant. Sí, d'acord. El que Esquerra Republicana demana és un espai on poder parlar dels àmbits dels serveis socials que creiem que són millorables. Val? Gràcies, Eduard. També he demanat la paraula a la senyora Anna Roc, en noms de Molins Camina. Doncs espereu que falto jo. No, a veure, jo en tot cas sí que jo segur que era pertinent absolutament el que es deia, l'altre és que estàvem ja esgotant el temps, eh? Per tant, cap mena de problema. Anna? Bueno, òbviament nosaltres també votarem a favor, però vull destacar primer dos punts clau en aquest tema. És, per una banda, que a la pregunta de per què la manera de complementar per part de l'Ajuntament la beca és de 2 euros, la resposta és, com és habitual, per tradició. I per altra banda, remarcar també que els criteris que fa servir l'Ajuntament per donar aquest complement són els mateixos que fa servir el Consell Comarcal per donar les beques. ¿Vale? Llavors, a partir d'aquí, nosaltres considerem que el complement per part de l'Ajuntament ha de ser, en tot cas, per arribar al 100% de l'ajut. I no ho diem per caprici, ho diem per justícia. Resulta que el Consell Comarcal, i aquí donaré una sèrie de dades perquè potser la gent no les sap, estableix un llindar màxim per a poder sol·licitar ajut, repeteixo, per sol·licitar-lo. No, ja no parlo ni de que te'l donin. Molt baix, gairebé ridícul. Estem parlant, per exemple, d'un màxim d'ingressos bruts de 16.500 euros d'una família de 4 membres. Això vol dir que una família en la qual només treballi un dels seus membres i sigui un mileurista ja no té dret a l'ajut, ni el del Consell ni el de l'Ajuntament. Diguem-ne que a partir dels ajuts estan pensats per ser força limitats al restringir molts els criteris d'admissió de renda. A més, la tendència ha estat a donar cada cop més beques del 50% en lloc que del 100%. Actualment només el 25% dels ajuts són de la totalitat. El curs 2008-2009 el pressupost de la Generalitat era de 54 milions d'euros per a 950.000 alumnes d'infantil i d'ESO. Parlo del pressupost d'educació. I la part corresponent als ajuts de menjador totalment anecdòtica, un 1,7% per a 5.000 alumnes només. I ara mateix, després de tota la crisi, i quan encara no ens hem sortit, el pressupost és de 48 milions d'euros per a 1.015.000 alumnes. I a més, amb l'increment de l'atur i la pobresa infantil que hi ha hagut a Catalunya aquests darrers anys, un 17% de pobresa i risc d'exclusió social infantil al 2008, front al 31,8 al 2014, després de 5 anys de la senyora Rigau al Departament d'Ensenyament i de 100 milions d'euros a l'any de subvencions públiques a escoles de l'Opus Dei i 1.000 milions d'euros a l'any en total a escoles concertades. És per tot això que cal augmentar el complement al 100% i cal també augmentar el nombre de beneficiaris i cal ampliar els ajuts a secundària, a batxillerat i cal destinar-los només a escoles públiques, digui el que digui la LEC. Els centres concertats sempre poden complementar-los demanant diners als seus clients. Som partidaris de que el servei de menjador es presti de manera pública. Instem a que el govern municipal es comprometi amb les AMPAs a fer-lo des de l'Ajuntament. A banda, pel que han dit els companys, i vaig dir jo ahir mateix al Consell Escolar, l'Ajuntament s'ha de comprometre amb les AMPAs de que durant el període que transcorre des de que el començament del curs fins a que l'import dels ajuts concedits surt del Consell Comarcal i arriba a les famílies o arriba a qui ho gestiona, que són les AMPAs, ha de ser l'Ajuntament, no les AMPAs, qui es faci càrrec, ja que ahir el senyor regidor de l'Educació va estar dient que el pressupost era il·limitat. Em deixo un parell de coses importants. El punt primer d'aquest acord es parla de famílies en greu situació de vulnerabilitat social que no reben cap ajut del Consell Comarcal. Ens preguntem com pot ser això. En el punt tercer,
i contradient una mica el que ha dit el company d'Esquerra, la part que es destina a l'aplicació pressupostària per aquest concepte ha de ser objectiva, no pot estar subordinada a disponibilitat de crèdit pressupostari. Digui el que digui el senyor regidor, t'ho has dit que estava oberta la quantitat, doncs aquí posa la despesa corresponent a l'exercici 2016 es restarà suspesa d'executivitat i condicionada a la seva eficàcia a la disponibilitat de crèdit pressupostari suficient i idoni. Si no ho has dit, perdó. No passa res. Pel que fa al punt 7è, bàsicament aquest punt està pressuposant frau. Ens sembla vergonyós deixar de donar de menjar un nen pel fet que els seus pares no puguin pagar 2 euros pel motiu que sigui. Els nens mai no tenen la culpa. Tinguin deutes amb Hisenda o tinguin deutes amb l'Ajuntament, els nens han de seguir menjant. I acabo ja el punt 8è. Entenem l'eficàcia que es busca delegant a l'alcalde l'aprovació dels ajuts individuals, però sol·licitem que s'hagin de presentar al ple les denegades, fent servir la millor fórmula, òbviament, per tal de no incomplir la llei de protecció de dades, per tal de valorar-les i discutir-les aquí. I acabo. Ara sí que de veritat que acabo. Amb una petita reflexió, es dedica en aquest Ajuntament el mateix import del nostre pressupost anual a donar de menjar als nens amb dificultats que a pagar el sou d'un parell de càrrecs de confiança a l'Ajuntament. Gràcies, Anna. Demana la paraula al senyor Francisco García, en nom de Ciutadans. Sí, nosaltres estem a favor i que es tingui en compte que el període no lectiu s'ha d'assegurar la PAT de l'infant, o sigui, mitjançant un menjador eventual per cobrir aquestes, aquestes beques, aquests infants. La FAM no fa vacances. Gràcies, Francisco. S'acabaria aquest primer torn d'intervencions i la senyora Carme Modorell respondrà en aquest primer torn. Bueno, primer de tot voldria agrair a l'Eduard que hagi agafat una part de la conversa que hem tingut aquest dematí en què els serveis socials no s'haurien de polititzar ni haurien d'estar subjectes a populisme. Trobo que és molt interessant, és una cosa que crec que es va arribar a un acord fa molts anys quan jo ni remotament pensava dedicar-me a la política aquí en aquest ple, i crec que s'havia anat seguint. Aleshores es pot parlar de lo que sigui, però no cal fer populismes ni alarmismes. Estem treballant seriosament, estem treballant molt durament. Crec que tots els que estem aquí estem molt involucrats en que els nens estiguin atesos, igual que la gent gran i que tota la vila en general, que evidentment estem sotmesos a coses que estan per sobre i per això portem a ple criteris com el d'aquest vespre per intentar doncs suavitzar-ho, i és veritat, no podem arreglar tot el que passa al món i tot el que està a sobre, però sí que podem posar-hi mesures per fer-les més suaus i que siguin doncs més còmodes a tots nosaltres. Només voldria dir que jo agraeixo moltíssim l'equip tècnic de l'Ajuntament de Molins de Rei de Serveis Socials la tasca bestial, i perdoneu l'expressió, que porten fent des del primer moment que es comencen a rebre dades de les beques menjador. És una feina molt complexa, perquè no simplement és que ens diguin doncs això, unes dades fredes, sinó que s'examina cas per cas veient quina criatura pot necessitar algun requisit. Evidentment tenim involucrades les escoles. Les escoles tenen molt clar des de fa molt temps que qualsevol criatura que vegin que pugui tenir una atenció bàsicament d'alimentació se'ns comunica o a través de serveis socials directament o d'educació. O sigui que evidentment que hi ha carències, evidentment que tal com ha dit l'Eduard s'ha de millorar, que es pot fer molt més, que podríem fer servir moltíssims més diners que, bueno, que de vegades es poden tenir o no es poden no tenir. Això dels pressupostos són molt complicats i ja en parlarem un altre dia. Però realment, bé, només volia dir això, que hi ha límits que potser dins de serveis socials crec que no s'han de trepitjar. Es pot parlar, es pot discutir, es pot fer aportacions. Jo agraeixo molt totes les aportacions que esteu fent, però que s'està fent una tasca, creiem que bona, i que bé, i que volem tirar-la endavant tal com la volem fer ara. Gràcies, Carme. S'obriria el segon torn d'intervenció, si algú vol afegir alguna cosa o algun comentari. Eduard demana la paraula en nom d'Esquerra Republicana. Per aclarir un seguit de coses,
La primera, que jo l'únic que he dit és que la partida, tinc el compromís de la regidora i per tant si el regidor em diu una cosa m'ho tinc que creure, és que si fan falta més diners n'hi haurà, no? Per tant, jo ho dic perquè jo no he dit, no és que ara jo hagi de defensar ningú, però això és el que s'ha dit i és el que jo he dit i que a més des d'Esquerra Republicana ens n'alegrem molt que sigui així, val? I després que la intervenció que hem fet avui, serà l'única intervenció que farem sobre beques menjador, val? Després hi ha altres mocions i ho donem per tancat, i que ens sembla que és molt pertinent, molt pertinent, molt pertinent que tinguem aquests debats a la sala de plens, i em sembla que és molt pertinent, molt pertinent, molt pertinent que comencem a donar-li voltes al cap de com podem administrar millor els recursos que tenim. Per una banda, hi ha fórmules, hi ha municipis que ho estan fent, crec que millor, i sobretot que em sembla que és molt, molt interessant el que has dit al final, que se t'ha escapat, que és que podien destinar-hi més diners. Jo crec que també hi podien destinar-hi més diners. Gràcies. Alguna altra intervenció en aquest segon i últim torn? No? Doncs també he demanat un moment la paraula per algun aclariment al regidor d'Educació, el senyor Xavi Pa. Bé, uns quants matisos del que s'ha dit. Hi ha una voluntat, evidentment, constructiva i explicativa, perquè veig que també d'algunes intervencions segurament el que vàrem explicar tant ahir com el que vàrem explicar a la comissió informativa segurament hi ha algun regidor de l'oposició que encara no ho acaba de tenir clar, i per tant, d'entrada, la nostra predisposició a explicar tantes vegades com calgui i a l'oferiment a que ens truquin les vegades que el calgui per explicar abans de mirar de dir aspectes que no són i no s'adequen a la realitat aquí a la sala de plens. En aquest sentit, agrair al regidor Suárez, doncs, diguéssim, les seves intervencions. Jo mai diré que això és un rotllo, jo crec que hem de parlar el temps que calgui d'aquests aspectes, i també el convido a que trobem els àmbits que sigui tant a nivell de serveis socials, d'educació, d'aquest tema, de parlar-ne entre tots per veure com, evidentment, es pot fer millor si hi ha aquest aspecte. I segurament en el que respecta, perquè ara estem aplicant els criteris complementaris de l'Ajuntament de Molins de Rei, el que respecta a aquesta política de beques menjador respecte al posicionament de la Generalitat de Catalunya, segurament després en podem parlar, però deixi'm fer una introducció. Clar, jo no sé si al final és el liberalisme que està abraçant a la socialdemocràcia o l'antiga socialdemocràcia que està abraçant el liberalisme des del govern de la Generalitat, però en qualsevol cas segur que després en podem parlar. Però el que sí que no acceptarem cap lliçó és ni demagògia, perquè ja ens comença a estar acostumat, senyora Roca, a fer algunes afirmacions que se ressonen i tronen, però no són la veritat i no s'adequen, i segurament per desconeixement. Vull pensar que és per desconeixement. Perquè quan ahir vam dir que la partida era il·limitada, estàvem parlant precisament del que era la partida de la Generalitat de Catalunya, no de l'Ajuntament de Molins de Rei. Era el que era el tram garantit de la concessió de beques menjador del Consell Comarcal, que hi ha un compromís de la Generalitat de Catalunya en el moment que s'unifiquen l'any passat tots els criteris dels diversos consells escolars, que aquesta és la variació de valoració d'uns criteris que estableixen tots els consells comarcals a instàncies també de la Generalitat de Catalunya. Això es fa en el curs de l'any passat, per tant, si veuen el curs 2014-2015, no es pot comparar a nivell de barems amb el curs anterior. I això s'unifica els criteris de tots els consells comarcals. Llavors apareix el que és un tram garantit, que és el 100% del cost de la beca menjador, i aquí és on hi ha el compromís de la Generalitat de Catalunya de dir, escolteu, tants casos apareguin i s'aprovin en aquesta situació, s'aniran otorgant al llarg del curs escolar, sigui octubre, sigui desembre, sigui febrer. I per tant, per aquí el que és el concepte tècnic, que la partida està oberta perquè es posaran tants diners com calgui. I això no té a veure amb l'Ajuntament de Molins de Rei. Per tant, situï la responsabilitat en qui toca, no la situï en aquest cas en el govern de Molins de Rei. El que sí que fa el govern de Molins de Rei un any més, i això és una tradició que ve de llarg, la tradició a vegades tampoc s'ha de menysprear, però el que canvia és la quantitat, perquè la situació és diferent, és els criteris complementaris pels quals sabem i coneixem que el Consell Comarcal, amb els diners que li otorga la Generalitat de Catalunya, no té prou capacitat de satisfer totes les demandes que té de beques menjador. I això serà el motiu de debat, segurament, de la moció posterior. I en aquest sentit és quan l'Ajuntament diu, escolta, nosaltres hi posem diners per garantir com a mínim el mateix nivell de cobertura que teníem els anys anteriors. Amb els diners que calgui. I aleshores, no és una partida oberta, és que si hem de fer una modificació la farem. Aquesta és una línia vermella d'aquest govern de Molins de Rei des del 2011.
i que va en consonància als governs anteriors, tot i que no van haver de lluitar en una situació, diguéssim, tant de penúria com la que tenim actualment, evidentment. I en això vull fer una bandera a aquest govern, al govern del mandat anterior, que és el mateix, i als governs anteriors, que en aquest sentit, a Molins de Rei, podem dir que sempre s'ha tractat la beca menjador com una prioritat i una línia vermella. Per tant, no confonem, sisplau. Des d'aquesta perspectiva, és evident que també des del Consell Comarcal s'està agafant consciència que en la mesura que afecti el Consell Comarcal hi ha un compromís de facilitar la rapidesa del tràmit. Però clar, aquí també jo voldria fer una defensa dels Consells Comarcals, que ells no poden dictaminar totes les beques fins que no es coneix el que són les partides pressupostàries de la Generalitat de Catalunya en aquest sentit. Per tant, segurament entre tots, entre els que estan al Parlament, entre els que estem als Consells Comarcals i entre els que estem als ajuntaments, que hem de fer que aquest tràmit, a ser ideal, estigués finalitzat el 15 de setembre, que és el moment d'iniciar curs. Dit això, fins ara sempre, com s'ha dit, hi ha un diàleg permanent entre educació, escoles, direccions d'escoles, AMPAs, amb serveis socials de l'Ajuntament, amb tot l'Ajuntament, per tal de garantir que no hi hagi cap infant que es quedi sense la beca, que sabem que la pot tenir per, encara que no hagi acabat el tràmit administratiu, perquè això és el que s'ha fet sempre i s'està fent. Que podem estudiar altres mesures? Clar que ho farem. I en aquest sentit, enguany, i a instàncies del company Castillo, sí que a més hem tingut accés a unes beques menjador per les llars d'infants, que ja ho vam expressar al Consell Escolar, ens han otorgat fins a 36, però segurament hem de veure l'eficiència d'aquestes beques, i si en algun moment hem de fer alguna cosa més, perquè per més que s'aminori el preu d'aquest cost del menjador de les llars d'infants, segurament ja veurem si és suficient, i per tant segurament aquí haurem de fer quelcom, algun esforç més l'Ajuntament, per tal de, entre altres coses, que aquests diners siguin operatius i després no s'hagin de retornar, perquè malgrat aquesta ajuda no es pugui fer servir el menjador de la llar d'infants. Per tant, escolteu, en el moment que tenim la informació la transmetem, i estem compromesos a treballar conjuntament en aquesta línia. Gràcies, a veure, teòricament demana, però ha de ser per al·lusions. Teòricament el debat com a tal, si és per parlar genèricament, tenim un punt més endavant. Si és una al·lusió directa, sí que pots fer una referència. Xavi, o no m'has sentit bé o no m'he explicat jo bé. Jo, la meva referència era al punt tercer dels criteris complementaris de l'Ajuntament de Molins de Rei, perdona, Joan Ramon. No, ja sé, és que jo sí que t'he entès perfectament. Que diu que les, bueno, però com que sembla que el que no m'ha entès ha estat ell, doncs li respon. En tot cas et respondrem. Condicionada la partida de l'Ajuntament a l'eficàcia de la disponibilitat de crèdit pressupostari suficient idoni de l'Ajuntament. Anna, en tot cas ara té la paraula la Carme per tancar el punt, i jo us aclariré aquest punt, que a vegades sembla que hi ha alguna altra cosa, que a vegades sembla que, bueno, està clar que algun, jo recomano als regidors que fem les preguntes en els llocs oportuns a vegades, que són les comissions informatives, es pot explicar tècnicament, però això és una clàusula tècnica. Carme, posa't a respondre jo, no pateixis. Carme, tanca el punt. Res, simplement donar-vos les gràcies per les idees que, bueno, que podeu anar aportant o que heu anat aportant, que podem tirar aquest punt endavant, i agraeixo les explicacions del Xavi, i ara doncs això, el Joan Ramon també agraeixo que s'hi pot acabar de fer un punt, perquè moltes vegades un paper és molt tècnic, és molt administratiu, és una mica fred, i de vegades doncs sempre se'ls pot donar una mica a la volta. Gràcies. Molt bé, i en tot cas un parell d'aclariments que crec que per tota la gent que ha anat seguint el debat, jo crec que és bo des de casa i fins des d'aquí a Sala de Plens que en siguem conscients, perquè jo accepto totes les opinions, totes les propostes, que hi ha hagut moltes per millorar, i que totes les tindrem en compte, especialment a les de l'Eduard, vull dir que han sigut molt constructives, i a més aquest matí tu mateix ho has dit, que ja heu començat algunes coses a treballar-les amb la regidora, i segur que moltes d'elles sortiran a bon port. Sé que també la Mireia de la CUP també ha fet en aquesta línia treball, que segur que també anirem fent aportacions i entre tots anirem millorant, i animo la resta de grups a anar-ho fent, aquest tipus de feina, en l'àmbit de serveis socials i amb tots. El que feia referència, jo crec que aquí l'Anna respecta, i el que feia l'Eduard, jo crec de molt bona fe, explicar el tema de la partida oberta, que hi ha dos conceptuals. Un tema és el com ho fa la Generalitat de Catalunya, que té aquesta partida oberta respecte a les beques menjador 100%, i l'altre és el que hem expressat nosaltres ahir, hem expressat diverses vegades, que és que aquesta partida ara hem de posar
perquè és com ho diu la tècnica dels pressupostos, que tu has de posar una partida i uns recursos que nosaltres hem calculat que seran aquests més o menys 103.000 euros. L'any passat vam calcular 95 i vam gastar una mica menys, esperem que en 103 siguin més que suficients, però nosaltres per fer el pressupost i tècnicament hem de posar un número, i sempre hi ha aquesta clàusula, i és una clàusula tècnica, que teòricament totes les subvencions tenen el límit de la partida pressupostària, és això. El tema és que nosaltres sempre hem dit i hem demostrat que si durant el llarg de l'execució durant l'any faltessin diners en aquesta partida, es posen, perquè això es fa una modificació pressupostària, com veurem d'aquí una estona, que és el següent punt, i es posen els diners, perquè normalment per aquestes coses els trobem. Però hi ha hagut un tema de, podríem dir, d'entendre conceptualment diferents quan parlàvem de com treballa la Generalitat i de com treballem nosaltres des d'un punt de vista tècnic pressupostari. Simplement és perquè aquestes coses sempre és millor preguntar-les abans, perquè si no pot donar la sensació d'una cosa o l'altra, quan és una qüestió purament d'execució i tècnica pressupostària. És a dir, no hi ha, si calguessin més de 103.000 euros, es posarien. I a més, ho portaríem aquí al ple i estic segur que tots hi votaríem a favor. L'altra vegada també va ser així, i jo crec que aquí és un nom d'allò. Dit això, el debat de beques menjador és molt important perquè parlem, com molt bé s'ha dit i s'ha explicat, és un dels punts més sensibles, o segurament el punt més sensible de l'àmbit de la crisi en aquests moments. Per tant, nosaltres el que fem és afegim uns criteris que, per sort, aquí l'Ajuntament de Molins de Rei venen a, diguéssim, és un compromís que ve de molt antic i de moltes forces polítiques, que el que sempre hem decidit és complementar les ajudes que venen per part d'altres administracions. I, a més, des d'aquest govern va començar la crisi, no només fèiem la tradició, sinó que la vam ampliar en el sentit de que tots els barems que anaven, per dir-ho d'una manera, caient per part de la Generalitat de Catalunya, nosaltres els suplementàvem. I per tant és una tradició que s'ha fet per consens, que hem parlat i tots hi estem d'acord. El problema és que nosaltres fem una convocatòria sobre uns barems. Hi ha alguna gent que pot demanar beca que no els compleixi perquè té rentes per sobre i per tant aquests no tenen el dret, però totes que es queden per sota, a vegades pot haver gent que fins i tot tenint dret, és a dir, no opti a la beca menjador, però tindrà la necessitat d'aquests infants poder anar a les escoles, a dir que a les escoles i poder menjar del menjador. Per tant, el missatge que volem donar és una cosa, és el que aprovem, que és una gran partida, s'acullen la majoria de nens i nosaltres suplementem i arribem a gran part de les famílies, fins i tot ajudem a més, amb aquests 2 euros, a moltes altres famílies que volen accedir als menjadors escolars de les nostres escoles, i per tant l'Ajuntament ajuda a moltes famílies d'aquest tipus, però no vol dir que només ajudem els que tenen aquests drets amb beques menjador, i és el que m'ha explicat diverses vegades, i aquí estem oberts a casos, a suggeriments, si volen millorar-ho, i com molt bé ha explicat el regidor d'Educació i el regidor de Serveis Socials, estem en contacte directe amb totes les escoles a través de serveis socials i amb criteris de serveis socials tècnics de grans professionals que tenim tant a les escoles com a serveis socials, que qualsevol nen de qualsevol família que realment tingui necessitat d'una ajuda d'un igual, encara no sigui beca menjador, de pagar-li el 100% que sigui, encara que no compleixin ni un dels criteris que diu aquestes subvencions, des de l'Ajuntament de Molins de Rei se l'ajuda i es decideix tècnicament i es decideix en base als professionals. I el que vull llançar el missatge és que fem un gran esforç i nosaltres complementem on no arriben les altres administracions i ens hem d'alegrar tots i seguim una tradició que és molt antiga de la vila i està molt bé, i oberts a millores que es puguin fer en aquestes bases, vale? Però que sapiguem que nosaltres, treballant amb totes les escoles, amb els professionals de serveis socials, entitats, del que coneixem i entra en coneixement, no hi ha ningú nen de Molins de Rei o nena que, anant a les escoles, no tingui l'ajuda que sigui o que es quedi per falta d'ajut econòmic sense poder anar en el menjador, si així ens ho comuniquen o decideixen des de serveis socials i des dels equips també de les escoles, per altres mecanismes també, que per sort els tenim. És això, jo dic que el missatge que quedi clar, perquè per molt que puguem millorar o hi hagin opinions diverses, no pot donar la sensació, perquè si no sí que per mi seria molt greu que aquí algú que ho necessiti o algun nen o nena que ho necessiti es queda sense aquesta ajuda. Siguem-ne conscients d'això, i si algú té una idea per millorar-ho, que ho digui. Dit això, respecte a les denegacions o no, portar-les aquí, jo repeteixo, agrairia que tots els regidors que vulguin vagin a parlar amb la regidora i amb els serveis tècnics pertinents. Jo, en tot cas, si hi ha algun cas que algú coneix, s'expliquen perfectament, no hi ha ningú cas que s'amagui. Si algú, per tant, vol veure les peticions aprovades, les denegades, només faltaria estar plenament obertes, però que es faiguin el lloc que s'ha de fer, que es miren els papers, i si algú després té algun dubte el va portar al ple, que ho faigui. Però en tot cas no crec que s'hagi d'estudiar aquí el que fa la feina els tècnics pertinents de serveis socials, que els haguem de portar aquí i validar després aquí. Jo dono per fet que es donen molt ben fets i ho fan
segur bé, podeu comprovar-ho i ajudar-nos, si cal, a millorar els criteris, i en tot cas fem-ho com toca i on toca, i en tot cas si algú vol portar alguna cosa al ple, només faltaria, sempre ho podrà fer, però no fem-ho al revés. Jo crec que amb això, com hem acabat responent a aquest debat, que segur que en podrem parlar més, que encara el que ve després és més genèric del país, en tot cas ara parlàvem més específicament de Molins, amb aquest missatge que l'Ajuntament arriba pel que coneixem a tots els casos que coneixem de necessitats, i que repeteixo que si és millorable es fa. I d'això, per tant, passarem a la votació d'aquestes bases complementàries pròpies de l'Ajuntament de Molins de Rei per complementar les beques menjador dels nostres nens i nenes. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, i per tant queda aprovat per unanimitat. I passarem al punt número 9, que aquest sí que el títol no... Sí, aquest sí que el títol és un punt sobrevingut, el títol sí que no diu res del que és intel·ligible respecte al que anem a fer, que és una qüestió sobre... Bueno, el tema és qüestió sobrevinguda, modificació del pressupost general de l'Ajuntament de Molins de Rei en l'exercici 2015 per un crèdit extraordinari, i ara explicarem el què, perquè el títol no d'allò. S'han de fer dues votacions que ja vam explicar, una és la incorporació en el punt de l'ordre del dia, després faríem l'explicació i el debat. Per tant, vots en contra de la incorporació, no n'hi ha cap, abstencions. No n'hi ha cap, per tant queda aprovat per unanimitat que debatem el punt. L'explico de forma ràpida, si algú vol algun més detall, l'explico jo mateix com a alcalde que depèn, diguéssim, l'ens on es fa, on es proposa la inversió. El títol, com dic, no diu gaire cosa, que és aquesta modificació del pressupost general de l'Ajuntament per l'exercici 2015, perquè fem una modificació de les partides d'inversions per traient una part de la inversió que es preveu que no s'executarà dintre d'aquest any de la partida prevista d'inversions a la plaça de la Creu, carrer de Baix, 20.256 euros per ser exactes, per crear una partida nova d'inversions a Ràdio Molins de Rei per fer unes millores, bueno, unes adquisicions i millores necessàries en l'àmbit tant del software com dels aparells per millorar l'emissió i la gravació de tots els programes que es fan a Ràdio Molins de Rei, com que podríem dir aquest el tipus de hardware i de software estava absolutament desfasat. El fet d'espatllar-se ja arriba un moment que ja no es pot anar mantenint, sinó que el que hem de fer és una renovació completa perquè per absolutència dels equips i el sistema actual, i el que hem de fer és començar de zero, i per això es fa amb una partida d'inversió que esperem ajudi a millorar la feina dels professionals de Ràdio Molins de Rei, que sent que els dona bastant mal de caps el fet que això no ho tinguem al dia. I per tant el que fem és aquesta modificació de pressupost per aquest objectiu. S'obriria el torn de dubtes, qüestions o suggeriments. Demana la paraula el senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Sí, molt breument, anunciar que donem suport a aquesta modificació pressupostària i recalcar que, vaja, la situació de la ràdio no ha estat nova, que vingui com a punt sobrevingut en un ple. Es podia haver marcat els terminis una mica millor, la feina, diguéssim, més tècnica per tenir la documentació a punt, que se'ns pogués explicar també a l'informativa, que és on pertocava, i en qualsevol cas, que han passat diversos anys en què la situació ha estat cada vegada més complicada perquè la ràdio funcionés correctament. Hem tingut episodis diversos d'impossibilitat, diguéssim, d'exercir la tasca com a tal. Els que estem tots aquí, tots col·laborem a la ràdio, per tant, ho hem anat veient, i que ja era hora que aquest punt arribés a un ordre del dia d'un ple i es pogués aprovar i es pogués, per part d'aquest grup, votar favorablement. Gràcies, Roger. Una altra qüestió, comentari. Jo responent al Roger, des del punt de vista de que fos sobrevingut, sí que és per una qüestió de que nosaltres érem conscients de que s'havia de fer una inversió en els equipaments de la ràdio, i no només aquesta, sinó n'haurem de fer més. Va sortir, a més, en l'últim Consell d'Administració de Ràdio Molins de Rei. A més, crec que, no sé si m'equivoco, la Sílvia concretament va fer èmfasi en aquest punt d'aquesta millora en l'inversió, que hauríem de tenir clar aquesta millora en l'inversió. Teníem previsió de mirar-ho de fer de cara al pressupost de l'any 2016, però sí que és veritat que els esdeveniments, per dir-ho d'una manera, d'obsolescència s'han avançat, diguéssim, aquesta previsió pressupostària, i també tenim l'oportunitat de poder-ho fer, però veient que trobaríem aquesta partida, perquè segur que no arribem a nivell d'executar-la, doncs hem cregut que pel bé de tot, si podíem avançar una previsió que tenim pel 2016, doncs guanyaríem tots. Però és veritat que no només amb això, sinó que amb altres coses hem d'anar vetllant pel correcte funcionament de Ràdio Molins de Reina, preveient més inversions. Més comentaris o qüestions?
No, doncs si no és així passaríem a la votació. Vots en contra, no n'hi ha cap, abstencions tampoc no n'hi ha cap i per tant queda aprovat per unanimitat. I acabaríem amb el que serien els punts diguéssim de les comissions informatives i passaríem a les mocions. Ja la primera moció és el punt número 10, que és una moció del grup municipal d'Esquerra Republicana en relació a la mobilitat i el model de Centrevila. I té la paraula el senyor Marrebola en nom d'Esquerra Republicana. Marrebola, en nom d'Esquerra Republicana. Molt bé. Procedeixo doncs directament a llegir la moció. Moció del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya en relació a la mobilitat i el model de Centrevila. Després de 10 anys de treballar i negociacions per part de totes les forces polítiques, el pla de mobilitat de la vila va ser aprovat en el darrer mandat amb el vot de qualitat de l'alcalde, no aconseguint així el consens òptim que hauria estat desitjable en un document d'aquest abast. La causa del retard cal rebuscar-la en el desacord en la peatonalització del centre vila. Mentre els regidors de l'oposició apostaven per una ordenació progressiva i una peatonalització completa, l'equip de govern va decidir implantar el seu model, una peatonalització parcial. Atesa la manca de consens existent entre les formacions polítiques que conformen el ple d'aquest ajuntament sobre la mobilitat i el model de centre vila, que més acceptació pot tenir entre els veïns i veïnes de Molins de Rei. Atès que donar veu al conjunt de veïns i veïnes de Molins de Rei seria sens dubte la fórmula més democràtica per acabar de tancar un debat que fa molts anys que resta obert. Atès que el model de centre vila hauria de tenir un suport popular significatiu, fent més partícip el vilatà del seu propi entorn. Atesa la creació en aquest mandat de la nova regidoria de participació ciutadana, que depèn directament d'alcaldia i que està en mans de Convergència. Atesa la voluntat manifestada a través del pacte de govern entre Convergència Democràtica de Catalunya i el Partit Socialista de Catalunya, on la tercera de les seves quatre grans línies estratègiques que han de guiar l'acció del govern municipal pretén desenvolupar un model de vila amable, sostenible i l'urbanisme i l'espai públic estiguin al servei de la gent. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, dotar els vilatans dels instruments participatius necessaris per tal de conèixer quin model de vila, quin model de centre vila volen i fer-ho des de la regidoria de participació ciutadana. Segon, crear des d'aquesta mateixa regidoria les condicions necessàries perquè es pugui celebrar una consulta popular amb caràcter vinculant per decidir la mobilitat del centre vila. Tercer, traslladar aquest acord a les entitats de la vila. Quart, fer públic aquests acords a través dels diferents mitjans de comunicació municipals de titularitat pública, Ràdio Molins de Rei i el Butlletí del Balcó de la Vila. Gràcies, Marc. S'obriria el torn d'intervencions. Demanar la paraula al Josep Reventós en nom de la CUP. Sí. Nosaltres compartim el binomi participació illa de vianants, l'hem defensat reiteradament al darrer mandat i per tant votarem a favor de la moció. Demanem, però, anar una mica més enllà. De la mateixa manera que no es pot afrontar el debat sobre la implantació del vehicle elèctric com un element extern al pla de mobilitat, no es pot afrontar un debat sobre l'illa de vianants sense abordar de manera global el debat sobre la mobilitat a tota la vila. Per tant, entenem que cal parlar del paper del vehicle privat, de la promoció de la bicicleta i de caminar com a actituds saludables i del paper del transport públic. Entenem que el lloc on plantejar tècnicament aquest debat és la Comissió de Mobilitat, sense perdre de vista la necessitat de socialitzar el debat i la informació, per tal que quan es celebri el referèndum hi hagi una visió global sobre la mobilitat que volem. Fer-ho al revés ens sembla una mica com fer participació ficció, donat que malgrat que la gent efectivament votaria, ho faria sense els elements imprescindibles per fer-ho amb les condicions d'informació desitjables. Gràcies, Josep. Demana la paraula al senyor Pere García en nom d'Iniciativa. Sí, nosaltres votarem a favor, evidentment, perquè compartim plenament els neguits dels companys d'Esquerra i la resta de companys de l'oposició. Desitjar-los, evidentment, molta sort. Nosaltres hi hem lluitat des de fa molts i molts anys. Vull recordar que ja per aconseguir doncs, tancar el carrer Major vam tindre 50.000 problemes i recollides de signatures i ningú ens volia donar la raó. En aquell moment, a partir del moment en què es va tancar el comerç, evidentment va guanyar, perquè no és el mateix passar en cotxe que passar a poc, poder separar davant d'un aparador, poder passejar amb els nens. És una vella reivindicació nostra i, per tant, doncs, la recolzarem plenament i desitjo, aviat si tenen més sort que nosaltres.
gràcies, Pere. També demana la paraula la senyora Anna Aroca, en nom de Molins Camina. Sí. A nosaltres ja ens hauria agradat que els companys d'Esquerra, i espero que no s'emprenyin amb mi, algú més, haguessin tingut també la necessitat d'obrir un procés processos participatius com aquest quan van aprovar plans urbanístics de mesurat sense consultar a ningú mentre governaven. Per altra banda, la idea d'un procés participatiu ens agrada molt, sempre la defensarem, però considerem que mocions com aquesta no serien necessàries si l'Ajuntament de Molins de Rei disposés d'un ROM. Que torno a repetir que des de l'any 91 podrien haver-ne fet un. Per tant, aprofitem per demanar a la regidora de Participació Ciutadana que es prengui seriosament aquest tema i ja de pas ens expliqui què ha estat fent fins ara des d'aquesta regidoria. Gràcies, Anna. Ha demanat la paraula el senyor Miquel Saragossa, en aquest cas també com a PSC, també regidor de Mobilitat, i segur que també ens ajudarà amb tot això. Sí, com a grup socialista. Jo és que agafaré la intervenció que ha fet el Josep. És a dir, efectivament crec que suposo que per fer la moció hem tingut en compte els documents que tenim aprovats en aquests moments, no? És a dir, les 34 mesures que vam aprovar al Pla de Mobilitat, de les quals una en concret parla de la mobilitat del centre vila i especifica que no és un document tancat i explica clarament quina és la voluntat del govern, precisament per intentar que, com semblava que de les altres 33 estaven d'acord i que l'única motivació que vam trobar en aquell debat que vam fer era aquesta 34, que nosaltres vam intentar obrir aquesta possibilitat, sí, jo em recordo que en el debat pràcticament estaven tots d'acord menys en el debat del Centrevila, no? I que n'hi va haver companys que ens qüestionàvem si anar més enllà o no. Nosaltres vam dir, creiem que hem d'anar més enllà, ja ho diu la fitxa, de fet la fitxa parla en certa mesura de tot això, però n'hi ha una sèrie de coses que diu el pla de mobilitat que s'han d'anar desenvolupant, pla d'aparcaments, el pla director de la bicicleta i com evolucionaran durant aquests 6 anys de vigència del pla de mobilitat totes aquestes obres. Nosaltres no ens neguem a fer cap tipus de participació i efectivament creiem correcte que es facin processos de participació. També hem de dir que en tot cas hem de tenir clar també que hi va haver unes eleccions, les darreres eleccions municipals, que en el fons el que van venir també a ratificar una mica que el model estava acceptat per una majoria de gent. Jo no vull dir amb això que nosaltres no estem d'acord en participar i en fer un procés de consulta, com se li ha donat d'aquí. Primer, perquè potser el primer que ens trobaríem és quina és la pregunta que hem de fer. I per no trobar-nos amb aquesta circumstància que ja altres han trobat en altres moments de quina és la pregunta que hem de fer, hauríem de ser més curosos perquè els debats els tinguem prèviament, no? Els debats, tinguem-los en la Comissió de Mobilitat, fem el debat, que a més n'hi ha un compromís d'aquest govern de tirar endavant conjuntament a tots els grups dels processos de participació i d'aprovació d'un ROM, regulem-ho i aleshores decidim quin és el procés de participació en paral·lel, què hem de fer per parlar de la mobilitat del centre vila. Perquè aprovar ara, dir que farem una consulta i després no tenir clar si és una consulta, a qui la farem, com la farem i com l'articularem, crec que no és el model en què nosaltres ens hauríem de ficar. És a dir, hem de fer participació, hem de veure com fem que la gent doni la seva opinió, de veure com actuen tots els actors, no només la gent, sinó la gent que hi treballa, la gent que hi viu, la gent que interactua al centre de vila i a la resta de vila per poder fer això. Però, escolta, creem els mecanismes, fem aquest procés de discussió i després ja decidirem quins són els organismes de participació o els mecanismes de participació que hem de fer. Nosaltres votarem en contra de la moció no perquè estem en contra de la participació, sinó perquè creiem sincerament que el que no es pot fer és la demagògia de venir aquí a dir farem una consulta sense tenir clar quina és la proposta, què és el que farem i a qui li preguntarem. Gràcies, Miquel. També demana la paraula la senyora Eva Folquer, en nom de Convergència. Bona nit a tothom. Des de Regidoria de Participació, la primera vegada que intervindrem, doncs
Primer de tot voldria dir que, responent a l'Anna, que pregunta des d'aquesta regidoria què és el que s'està fent, doncs ja li indico que s'estan fent moltes coses i que en breu serà informada en les comissions pertinents on es deuen d'explicar aquestes coses. Des del punt de vista de la participació, considerem que aquest debat, que està obert des de fa molt de temps, va quedar tancat en el març del 2015 amb l'aprovació del Pla de Mobilitat Urbana. En el procés d'elaboració d'aquest Pla de Mobilitat ja es va dur a terme un procés participatiu corresponent. Entenem, doncs, que el que toca ara és d'aplicar les mesures del pla aprovat i no tornar a iniciar un procés participatiu. Pensem que la mobilitat tinguda en compte només des del punt de vista d'una sola zona pot molt bé anar en aquesta, zona, però potser no en altres com a conseqüència. També recordem, no obstant, que es va acordar la possibilitat que qualsevol objecció o proposta envers la mobilitat es pot fer a la comissió pertinent, que és la Comissió de Mobilitat. Per aquest motiu, el grup municipal de Convergència votarà en contra. Gràcies. Gràcies, Eva. I quan les paraules, té la paraula al Marc Revolà per tancar el punt. Bé, començarem pel final. Eva, molt bé, em sembla correcte. Tornar a iniciar un procés participatiu no seria la definició acurada, perquè procés participatiu no n'hi ha hagut cap, i nosaltres el que proposem és que es faci. Realment és un model de vila que vosaltres el defeneu, és correcte, però nosaltres entenem que qui ha de defendre, o sigui, qui ha d'opinar sobre aquest model de vila ha de ser els convilatans de tota la vila. I es va aprovar amb un vot de qualitat de l'alcalde, per tant, de consens no n'hi havia gaire. Ja no parlàvem només d'aquest punt, sinó parlàvem de tot el pla de mobilitat sencer. Es va aprovar amb el vot de qualitat, per tant, de consens no n'hi havia gaire. No és tornar a obrir cap procés participatiu, sinó és afrontar poder allò que veu entomar durant el procés electoral, de posar-vos en boca la paraula de participació i que durant l'últim mandat tot el que va fer olor a participació no veu estar d'acord. En aquell moment veu entomar la participació, heu creat una regidoria de participació, es tracta de dotar-la i acceptar de fer un procés participatiu perquè tothom pugui opinar de quin model de centre-vila vol. Nosaltres només parlem del model de centre-vila en aquest moment. I demanem que la gent pugui opinar. Hi ha una regidoria que pot donar les eines perquè la gent ho pugui fer. És l'únic que demanem en aquest punt. El senyor Miguel, en el fons, totes les seves explicacions hi podríem arribar a estar d'acord. Amb els seus plantejaments, i podríem arribar a estar d'acord. Nosaltres no estem omitint aquesta part de les seves explicacions. El que estem dient és que volem arribar en aquest punt, que és un procés participatiu perquè la gent defineixi quin model de centre vila vol. I podem estar d'acord amb tots els passos previs. Parlem-ne en les comissions, avalorem quins passos previs s'han de fer abans de poder fer aquest procés participatiu, però l'únic que estem demanant aquí és el compromís de totes les forces polítiques per poder fer aquest model. Poder que la gent, donar veu i vot a la gent i que opini. Si realment el model està legitimen, vostès diuen que les eleccions van donar el resultat i els van legitimar, és correcte, estan legitimats a tirar endavant aquest model, només faltaria. Per tant, si tan segurs estan que aquest model és el que la gent vol, no tanquin la porta a la participació. Ja sabem que vostès estan molt d'acord en fer processos participatius de tot, benvinguda els nouvinguts a la participació, perquè en l'últim mandat no n'hi va haver. Ara que tenim aquesta regidoria, dotem-la i que la gent pugui opinar sobre aquest punt concret. Respecte als companys d'Iniciativa, bé, sempre hem compartit aquest, hem tingut llargues xerrades sobre aquest tema i estem totalment d'acord. I el company Josep, també estem d'acord que poder hem d'extreure el centre vila, l'hem de posar dins del marc de tota la mobilitat completa de Molins de Rei i plantejar, estem oberts a plantejar el procés participatiu un cop tinguem clar tota la mobilitat de Molins de Rei. Gràcies, Marc. Jo només un comentari respecte a... És una opinió, que tu dius benvinguts a la participació. Nosaltres sempre hem dit que hem fet molta participació, l'únic que el model de participació que tu puguis tenir pot ser diferent al nostre. En tot cas,
Dit això, també sí que hi ha un punt, no, a més, tenim algun premi tot que ens han reconegut l'any 2014, justament el Premi de la Generalitat de Catalunya el 2014 de projecte participatiu, només un exemple, eh? Però dit això, hi ha molts models de participació, l'únic que no fem només el que tu vulguis o el que vosaltres penseu, n'hem fet diversos, i justament la clau i el que hem de debatre justament i el que anirem avançant és intentar consensuar el màxim possible. Però jo reitero que el que s'ha dit, i jo crec que és bo que per als que ens estan escoltant tinguem clar que estem oberts absolutament a escoltar totes les propostes respecte a mobilitat, però nosaltres demanem, com s'ha posat aquí sobre la taula per més d'un grup, és que es faci començant, però on s'ha de començar, que és la comissió de mobilitat, que per això vam aprovar un pla de mobilitat que diu que s'ha de fer d'aquesta manera i que si s'hagués d'aprovar ara no s'aprovaria justament amb el vot de qualitat de l'alcalde, perquè justament les eleccions han donat que aquest govern no li calgui aquest mecanisme perquè ha tret encara més confiança per part de la gent. Per tant, vull dir, li reitero, per tant, que pot seguir fent propostes en el pla de en la comissió de mobilitat, que seran totes escoltades. Passaríem, doncs, a la votació. Vots en contra de Convergència i el PSC, abstencions de Ciutadans, vots a favor de la resta de grups, Iniciativa Esquerra, de la CUP i Molins Camina, i per tant la moció queda rebutjada. Passaríem a una altra moció d'Esquerra Republicana, és el punt número 11, que és una moció del grup municipal d'Esquerra Republicana en relació als atacs del govern de l'Estat a la normativa catalana sobre pobresa energètica, i demana la paraula la senyora Silvia Guillén, nom d'Esquerra Republicana. Bona nit de nou. Bé, abans hem fet una mica referència, quan tractàvem la moció de la PA, a aquest comportament del govern espanyol respecte a algunes de les decisions i acords que es prenien des del Parlament de Catalunya. Per tant, és una moció que té una mica a veure amb el tema que hem tractat abans, tant de l'habitatge com de la pobresa energètica. El 23 de desembre de 2013 es va aprovar el decret llei 6/2013, pel qual es modifica la llei 22/2010 de 20 de juliol del Codi de Consum de Catalunya, incloent definició de pobresa energètica i protocol a seguir en cas de talls de subministrament d'electricitat o gas. Aquesta llei impedia els talls de novembre a març i també negocia el deute acumulat. El govern de l'Estat va emetre recurs d'inconstitucionalitat, la qual cosa va suposar la suspensió de la vigència i l'aplicació de la normativa. El govern de la Generalitat va aprovar la llei 20/2014 de 29 de desembre de modificació d'aquesta llei de 20 de juliol de Codi de Consum de Catalunya. En aquesta llei l'article 3 defineix què és pobresa energètica i persones en situació de vulnerabilitat. L'article 17 especifica el procediment per evitar els talls de subministrament d'aigua, energia i gas. L'article 18 inclou un telèfon d'informació gratuït per als serveis bàsics en les factures. La disposició addicional primera crea el Fons d'Atenció Solidària de Subministraments Bàsics per a les unitats familiars que no poden complir els compromisos de pagament dels serveis de subministrament d'aigua, electricitat o gas, i també inclou una disposició derogatòria sobre el decret llei 6/2013, raó per la qual precisament el Tribunal Constitucional va acordar no pronunciar-se sobre la constitucionalitat de l'esmentat decret. A instàncies de la Plataforma d'Afectats per les Hipoteques, l'Aliança per la Pobresa Energètica i l'Observatori pels Drets Econòmics, Socials i Culturals, el Parlament de Catalunya va aprovar la llei 24/2015 de 29 de juliol de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica provinent d'una ILP promoguda per aquestes entitats i de la qual n'hem parlat abans. Aquesta llei és vigent des del 6 d'agost. En aquesta llei s'inclou l'article 6, mesures per evitar la pobresa energètica. Entre elles, les administracions públiques han de garantir el dret d'accés als subministraments bàsics d'aigua, gas i electricitat. S'ha d'establir la comunicació als serveis socials i la seva intervenció prèviament a la concessió d'ajuts per evitar els talls de subministrament. Les administracions públiques han d'establir acords amb les companyies de subministrament per garantir que concedeixin ajuts a fons perdut o apliquin descomptes molt notables en el cost dels consums mínims. Abans d'un tall de subministrament, cal l'informe dels serveis socials municipals i s'ha de garantir el subministrament i l'aplicació dels ajuts necessaris pel punt 3, i l'empresa d'informar d'acord amb l'article 17 de la llei 22/2010. Bé, ha estat aquest mateix mes d'octubre que el Tribunal Constitucional ha admès a tràmit el recurs d'inconstitucionalitat emès pel govern de l'Estat sobre els articles de la llei 20/2014 relacionats amb la pobresa energètica, en concret pel que ens afecta els articles 3, 17 i 18.2, i disposa de 5 mesos per estudiar el recurs.
En relació a la llei 24/2015 de 29 de juliol, el Govern de l'Estat ha comunicat a la Generalitat que considera discutible la constitucionalitat d'algun dels seus articles i per aquest motiu demana una comissió bilateral Estat-Generalitat, de tal manera que s'allarga el termini per presentar recurs davant el Tribunal Constitucional del 6 de novembre al 5 de maig de 2016, aquí hi ha un error, que havia posat 2015. Durant aquest termini, doncs, la llei serà vigent. El grup municipal d'Esquerra Republicana, davant la gravetat que suposa aquest nou intent del Govern de l'Estat de derogar legislació que garanteix els serveis bàsics a les persones en situació de pobresa energètica, tot just en aquest període de l'any, proposa al ple l'adopció dels següents acords. En primer lloc, rebutjar enèrgicament l'actitud del Govern de l'Estat espanyol en allò que fa referència a recórrer al Tribunal Constitucional qualsevol resolució que la Generalitat de Catalunya porta endavant per pal·liar la pobresa energètica. En segon lloc, instar el Govern de la Generalitat a seguir impulsant polítiques de suport a les persones que es troben en situació d'emergència tant en l'àmbit de l'habitatge com en el de la pobresa energètica. En tercer lloc, traslladar aquest acord del Govern de l'Estat i el de la Generalitat de Catalunya per al seu coneixement i efectes i en quart lloc i per últim, com sempre, fer públics aquests acords a través dels diferents mitjans de comunicació municipals de titularitat pública, Ràdio Molins de Rei i el butlletí al balcó de la vila. Moltes gràcies, Sílvia. S'obria el torn d'intervencions. Senyora Aroca, en representació de Molins Camina. Pel que fa, jo faré una mica de repàs del que diu la moció. Pel que fa al decret llei 6/2013, hem de dir que el considerem una autèntica estafa. Per una banda, per tal que una persona no li fos tallada la llum o l'aigua havia de ser beneficiari del bo social, i molt poca gent ho és. Per altra, el notari només es feia de novembre a març. I per últim, el deute pendent s'ajornava durant l'hivern i després a l'estiu s'havia de pagar terminis. Aquest decret és el que els de Junts per Sí s'han passat tota la campanya electoral de les eleccions al Parlament venent-nos com un emblema de la política social del govern del Mas, i que es va desenvolupar mentre els convergents retallaven salvatjament la renda mínima d'inserció i bloquejaven la ILP per la renda garantida al Parlament, primer juntament amb el PP i després amb Esquerra Republicana per Catalunya. Arribats a aquest punt, no volem deixar de recordar que Convergència va aprovar amb el Partit Popular prohibir l'autoconsum d'energia de les famílies. La trista realitat és que pel que fa a la pobresa energètica no ha estat el Tribunal Constitucional el culpable, ha estat Convergència Democràtica per Catalunya. Després es va fer la llei 20/2014 i gairebé es va copiar literalment el mateix que deia part del decret que va ser derogat pel Tribunal Constitucional, com és l'article 17. L'únic afegit era una disposició addicional que deia que es crearia un fons d'atenció solidària de subministraments bàsics per ajudar aquelles persones que, tot i la renegociació amb Endesa o Agbar, no poguessin fer front a les factures. Però no detallava ni l'aplicació pressupostària prevista ni quan es començaria a aplicar i deixava tot plegat pendent del desenvolupament d'un reglament, és a dir, un brindis al sol. Només la llei 24/2015, fruit d'una ILP de la PAI que encara no ha estat recorreguda, parla clarament sobre com fer front a la impossibilitat d'accés a subministraments bàsics d'aigua, llum i gas de moltes famílies. Aquesta llei sí que s'ha de defensar i sobretot aplicar, per molt que no vulguin Endesa, Agbar o la Caixa, tal i com deia abans la moció de la PAP que hem aprovat en el primer punt, el tercer punt de l'ordre del dia d'avui. Per tant, nosaltres ens abstindrem perquè no estem d'acord amb la instrumentalització de les polítiques socials per partits que no han tingut cap consideració cap a aquestes polítiques des del Parlament. Ho sentim, però nosaltres mai no votarem a favor d'una moció de Junts per Sí. Molt bé, alguna intervenció més? Senyor Castillo, en representació de la candidatura d'Unitat Popular. Bé, nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. El fil conductor que ha explicat l'Anna en bona part el compartim, perquè és cert doncs, que la pobresa energètica té responsables tant a l'Estat espanyol com a Catalunya, i a Catalunya doncs, evidentment són tots i cadascun dels integrants de Convergència i Unió, ara Convergència Democràtica de Catalunya i després també Unió Democràtica de Catalunya, encara que ara ja no tingui presència doncs, al Parlament. Això ho hem anat veient doncs, amb moltes mesures al llarg d'aquests darrers anys. Afegir doncs, el que ja ha comentat l'Anna, que han estat unes quantes i una bona repassada, podríem dir,
doncs, també quan es fan processos de privatització a empreses com Aigües Ter Llobregat o quan es crea doncs, aquesta empresa mixta metropolitana, el que s'està fent, entre altres coses, és impedir que molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya tinguin accés a mesures que al final és bé comú, entendre les coses doncs, com les que són, necessàries per tothom, i afegir-hi doncs, components d'empresa al darrere que el que fan és que aquestes persones, en termes de pobresa energètica, no tinguin accés o garantits doncs, que no hi hagin talls de subministraments d'aigua arreu del país o que no hi hagin aquest tipus de mesures, encara que després les empreses signants d'aquests tipus d'acords intenten rentar-se doncs, la cara fomentant acords públics de que donarem suport i que a canvi doncs, impedirem que hi hagin talls de subministrament amb tanta quantitat durant tal període de temps, però que evidentment això no deixa de ser una perversió absoluta del sistema que hem anat creant aquests darrers anys a Catalunya gràcies a aquest govern de Convergència i Unió. Per tant, a la moció hi donem suport perquè el que fa referència doncs, al text doncs, va parar doncs, a l'Estat espanyol, que és qui al final s'ha passat pel forro aquesta llei, per entendre'ns catalana, una llei que és absolutament indispensable que estigui en marxa doncs, des de ja mateix i que ja hauria d'estar en aquests darrers mesos, i per aquest motiu, òbviament, doncs, hi donem suport. I a més, tenir en compte doncs, que aquesta darrera setmana hem viscut una declaració al Parlament doncs, per part de dos grups polítics que tenen majoria parlamentària, afegiríem doncs, el punt segon, doncs, que no cal que quedi escrit a la moció, però que en tot cas pensem doncs, que ja seria de normalitzar la situació en què es troba el país, doncs, després d'instar el govern de la Generalitat a seguir impulsant polítiques de suport a les persones que es troben en situació d'emergència en l'àmbit d'habitatge i la pobresa energètica, com a desobeint el Tribunal Constitucional per fer-ho possible. Perquè al final, si hi ha un acord polític de pes que diu que deixarem de fer cas al Tribunal Constitucional, i abans s'ha comentat, doncs apliquem-ho en mesura urgent amb aquest tema, perquè això sí que realment en el dia a dia de moltes persones doncs, ho necessita, que aquesta desobediència sigui activa i real des de ja mateix. Carme Madurell, en representació de la Convergència Democràtica de Catalunya. Sí, ara, gràcies. Bé, des de Convergència votarem a favor, ja que estem totalment d'acord amb els punts que es presenten, ja que rebutgem aquesta actitud que ha tingut l'Estat espanyol vers aquesta llei, i comentar que la línia de treball que portem en aquests moments a serveis socials segueix aquesta llei, però podríem dir modestament que l'hem millorada, ja que si anem seguint tots els punts que tenim aquí, serveis socials està plenament involucrat en el procés. Tenim acords amb companyies de subministraments, per exemple Qualia, que es va firmar fa no massa dies amb una aportació de 5.000 euros, però també participem del programa metropolità de mesures contra la pobresa energètica i suport a polítiques socials municipals. Això és una dotació de 5 milions d'euros, dels quals a Molins de Rei ens corresponen un total de 62.900. Això fa que ens faciliti molt el procés i que siguem molt àgils a l'hora de que una persona o una família que ens vingui amb un rebut sense pagar, amb una problemàtica concreta, siguem molt àgils, ja que es valora ràpidament des de serveis socials, i després de fer un informe de serveis socials que també es fa ràpidament, l'Ajuntament de Molins de Rei avança aquests diners. Després ja és l'administració qui se n'encarrega des de l'Ajuntament de Molins de Rei a reclamar doncs, aquests diners que nosaltres tenim concertats amb el Consell, amb l'AMB. O sigui que realment donem suport a la moció. En aquests moments tenim eines de xoc per aquestes problemàtiques, però sí que realment és un tema a tractar, i evidentment que aquesta llei no es pot revocar. Gràcies. Gràcies, Carme. Alguna altra intervenció en aquest torn? Doncs si no n'hi ha cap altra, tindrà la paraula una altra vegada la senyora Guillén per tancar el punt. Bé, doncs agrair a tots els grups municipals les seves aportacions. En el cas de Molins Camina, dir que jo abans deia, no, que el Parlament de Catalunya havia actuat tard, però almenys havia actuat. Té raó Molins Camina, en el sentit que totes les lleis que s'han presentat fins ara són clarament incomplertes, i que cal treballar moltíssim més en aquesta línia, legislant en plena sobirania i fent-ho doncs, intentant garantir els drets de tantes famílies que ara mateix doncs, es veuen privades doncs, això d'una cosa tan bàsica com poder tenir llum o aigua a casa seva. Tot i ser lleis incomplertes, el govern espanyol, insisteixo, les ha tombat. I el problema és aquest, la indefinició i el tema de que estiguin incomplertes aquí a nivell de Catalunya,
però també el problema el tenim amb l'Estat espanyol, que malgrat aquests intents de tirar endavant i de mirar per les necessitats de la nostra gent, doncs segueix sense deixar-nos. Certament la llei que s'ha creat arrel d'aquesta ILP és probablement la més completa, perquè respon a les demandes directes de la gent, a les necessitats reals de la gent, i a més ha estat feta de la forma més democràtica possible. Les altres les han decidit els diputats, en representació de la població, però aquesta ha arribat a través d'una ILP i, per tant, per nosaltres, evidentment, és la més completa possible. Pel que fa als companys de la CUP, cap problema en afegir l'afegitó aquest del Tribunal Constitucional. Bueno, com hem dit, jo crec que es tracta ja d'un tema de plena sobirania, i si volem exercir la plena sobirania ho hem de fer en tots els sentits, i hem de començar doncs per allò que ens toca més de prop i el que toca el dia a dia. I el que toca el dia a dia doncs és això, fer front a les despeses bàsiques de la llar, tenir un habitatge i tot el que tingui a veure amb això. I a Convergència, doncs, res, malgrat el govern de la Generalitat, doncs gràcies per votar a favor. Gràcies, Sílvia. Entenem que portem a votació el text amb un afegitó que, en tot cas, entenc que fareu arribar a secretaria per al text complet de la moció. No sé si serà el Roger o la Sílvia, i ens ho feu arribar i votem, diguéssim, el text amb aquesta incorporació. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? De Molins Camina, i vots a favor de la resta de grups, i per tant queda aprovada la moció. En l'ordre del dia següent hi ha el punt 12 i 13, que són dues mocions que fan referència a les beques menjador, una presentada pel grup municipal del PSC i una altra moció presentada pel grup municipal d'Iniciativa per Molins de Rei, que en tot cas ara farem el debat conjunt, perquè ells ho explicaran, han consensuat el text, i en tot cas començarà ara el Xavi Pas per presentar la moció, i després passaré la paraula en tot cas al Pere per si vol complementar el que seria en aquesta exposició d'aquests dos punts, punt 12 i 13. Gràcies. Bé, bona nit. No és el dia de la marmota, és beques menjador, però respecte a la moció, respecte a un posicionament que proposem al ple de Molins de Rei respecte a la situació generada, no només al Consell Comarcal, però bàsicament al Consell Comarcal, respecte al que és la dotació econòmica per aquest programa i enguany. Com saben, de fet a portaveus es va dir que s'entrava una altra moció dels companys d'Iniciativa en aquest cas, i per tant avui sí que hem parlat que no tenia sentit portar-ne dos, com és tradició, diguéssim, hem parlat, i realment ha estat molt fàcil doncs posar-nos d'acord. Si els sembla, bàsicament l'acord és que retirem nosaltres de la moció del Partit dels Socialistes de Catalunya el primer paràgraf, i llavors introduïm el segon i el tercer paràgraf, que després el Pere farà lectura, de la part expositiva, i llavors la resta de la moció quedaria tal qual amb la part dispositiva del Partit dels Socialistes. És a dir, l'única, si es fixen, es complementa la part dispositiva, que és la que passaré a llegir, si us hi sembla, i la part expositiva és la que s'amplia amb aquests paràgrafs de la moció d'Iniciativa. I bàsicament ja hem debatut prou, sí que només diré un parell d'aspectes. La part expositiva explica la situació generada d'aquest programa respecte a la dotació econòmica de la Generalitat de Catalunya en els darrers 4 anys, ja n'hem parlat abans, jo els diria bàsicament doncs que atès que a la mateixa data, enguany, la Generalitat de Catalunya va comunicar al Consell Comarcal del Baix Llobregat que la quantitat destinada a la dotació flexible, és a dir, aquella quantitat econòmica destinada a cada territori per recobrir la resta de beques no garantides, pateix una retallada de més de 250.000 euros d'aquest curs respecte al curs anterior. Aproximadament d'una dotació de l'any passat de 560.000 euros passa a ser una dotació econòmica de 210.000 euros, el que suposa pràcticament la meitat del pressupost anterior.
anterior. Per tant, atès que des del grup municipal socialista reivindiquem la responsabilitat de la Generalitat en garantir un dret bàsic i prioritari, com és la prestació del servei escolar de menjador, així com una alimentació adequada i saludable a la població infantil, proposem al ple de l'Ajuntament de Molins de Rei els acords següents. Instar a la Generalitat de Catalunya que compleixi amb els acords signats al Pacte per a la Infància i garanteixi els recursos necessaris perquè tots els infants que ho necessitin tinguin accés a una beca al 100%. Segon, instar la Generalitat a que revisi els criteris econòmics i socials d'otorgament de les beques perquè cobreixin a tots els infants en risc d'exclusió social. I tercer, comunicar els acords al Parlament de Catalunya, a les Conselleries d'Ensenyament i Benestar i Social i Família, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies, Xavi. Passo, com he comentat, la paraula amb el Pere, per si vol complementar aquesta posició inicial. Bon vespre una altra vegada. Atesa l'existència d'una situació significativa de malnutrició infantil reconeguda tant per les entitats socials com Creu Roja o Càritas com per diverses instàncies de la Generalitat. Segon l'Indecat, estadística oficial, segons 50.000 catalans menors de 16 anys no poden menjar carn o peix cada dos dies per privacions materials. Esmena la problemàtica en diversos pactes recentment signats, com el Pacte contra la Pobresa o el Pacte per la Infància. Diverses crides per part de la presidència del Consell Assessor de la Generalitat per Polítiques Socials i Familiars. Reiterats informes elaborats per la Sindicatura de Greuges. Atès que la funcionalitat dels menjadors escolars ha anat evolucionant. Fa uns anys era bàsicament un recurs per millorar les oportunitats educatives i per facilitar la conciliació laboral familiar. Ara també es planteja com una eina per garantir la suficiència alimentària dels infants vulnerables en un entorn socialment normalitzat. Gràcies, Pere. S'obriria el torn d'intervencions. Algú demana la paraula? No? Doncs, Anna Roca, en nom de Molins Camina. Bueno, ara seré breu. Doncs per descomptat que votarem a favor i me n'alegro molt que de la fusió aquesta perquè havia preparat un comentari conjunt per les dues. Veiem molt bé que els diferents grups municipals traslladin mocions d'àmbits supramunicipals, però si us plau, no tractem de capitalitzar el sofriment de les famílies per guanyar vots. De la moció del PSC, que ja no recordo ben bé com ha quedat, si algú pot canviar els criteris per atorgar ajuts de menjador, la Generalitat no és vostè, senyor Paz, però de Molins de Rei sí. I vostè fa servir els mateixos criteris que fa servir la Generalitat per concedir les beques pel que fa als complements que feu aquí a la vila, que fem aquí a la vila. I ja hem vist i ja he detallat abans en el punt del ple que parlava de beques menjador, d'ajust de menjador, com eren els criteris aquests que feia servir la Generalitat i com eren de restrictius i a la poca gent que tenia oportunitat d'entrar. I ja per últim, i ja és un afegit, de les dues mocions, bueno, ara de la moció, no veiem la necessitat de comunicar res a la Federació de Municipis o a l'Associació de Municipis Catalans, però ja que es fa, no entenem que no es comuniqui també a l'AMI, tot i que no sabem encara per a què serveix, allà està, cobrant la seva quota anual religiosament. Gràcies, Anna. Alguna altra intervenció? Toma la paraula la senyora Cremaduria en nom de Convergència. Bueno, res, simplement dir que ens trobem davant de dues mocions que semblen inspirades amb la proposta de moció que ja es va aprovar, que ja van aprovar els alcaldes del Consell Comarcal del Baix Llobregat amb la participació del nostre alcalde d'aquí de Molins de Rei aquí present, amb propòsit d'enviar-la al Consell, al Govern de la Generalitat i al Departament d'Ensenyament per l'acompliment dels acords del Pacte per la Infància i crear un nou model d'ajuts. Això vol dir que si el nostre alcalde ja la va signar al Consell Comarcal, evidentment estem d'acord amb les que s'estan signant avui i votarem a favor. Gràcies, Carme. Doncs, si no hi ha més intervencions, claurien, No sé si vol començar el Pere, després el Xavi o al revés. Comences, no vols afegir res, Pere. Doncs, Xavi, si vols afegir alguna cosa per tancar el punt. Em sap greu, de fet, que en aquest debat s'utilitza aquest debat per acusar algú de capitalitzar el sofriment de les persones amb un intent de rendiment polític. Jo li demanaria més serietat
i com a mínim que també deixi de faltar el respecte, no ho dic per lo que ha dit avui, sinó per lo que mínim lo que ha expressat avui a les xarxes, i acusar aquest govern de cara dura. Jo li demanaria, si us plau, que canviï aquest to, perquè podem fer molta feina conjunta, podem parlar de molts debats, però sense faltar el respecte a aquest govern des de l'aspecte personal, que és el que ha fet avui vostè, amb altres temes i públicament. I aleshores no s'escau que ens acusi a nosaltres d'intentar utilitzar el patiment humà per guanyar rendiment polític. Per tenir aspectes que segurament, si aquesta és la línia, cada cop tindrà més respostes per aquesta banda de la taula. Perquè hi ha un mínim codi que hem de respectar-nos entre nosaltres, per parlar conjuntament. Aquí el que portem és una moció, senzillament, per reivindicar la Generalitat de Catalunya, sense cap ànim de guanyar cap batalla política, només faltaria, segurament som dels grups municipals de tota aquesta sala que menys mocions presentem a aquesta sala de plens en els últims 4 anys, però només faltaria que no poguéssim presentar alguna, de tant en quant, amb aquells debats que nosaltres considerem també que són importants i són cabdals. I no barregi, li torno a dir, el que són els aspectes de la Generalitat de Catalunya, els criteris de la Generalitat de Catalunya amb els que ha d'aprovar l'Ajuntament, perquè la valoració ha de ser a partir d'uns mateixos barems. I una altra cosa és que després nosaltres complementem que és el que hem fet abans. Però no barregi, sisplau, tot i el seu insult que ha fet, em predisposo a la seva disposició per tal d'explicar-li quan vulgui com funcionen les beques menjador, d'aquí, del Consell Comarcal i de la Generalitat de Catalunya. Però no ens pretengui a sobre dir que no podem presentar determinades mocions i determinats posicionaments polítics, i ja em prenc a broma que a sobre ens digui a quines entitats supramunicipals hi hem d'enviar, entre altres coses perquè l'AMI no es reuneix amb el pacte de governs i no es reuneix amb aquestes conselleries amb les quals s'ha de resoldre aquests temes. Jo, en tot cas, també dues apreciacions abans de la votació. Una és que jo, la moció el que fa referència és a la falta, diguéssim, de diners suficients per justament arribar als criteris que es marca la Generalitat i que es demanés que es posin més diners. I, en tot cas, per tant, no es posa en qüestió ni a contradicció entre el que hem fet abans respecte a l'Ajuntament de Molins de Rei i respecte al que es diu en aquesta moció. El que es posa és que hi ha uns criteris que, tot i complir-se, no hi ha diners suficients. Jo represento la força política que malauradament no fa això, i per això també estem treballant, i espero que sigui així i s'acabin complementant, però vull dir, no barregem una cosa de l'Ajuntament amb l'altra. Jo crec que aquesta moció, que no l'hem presentat nosaltres, no contradiu una cosa amb l'altra. I sí que entenc, que és per aclarir-ho, perquè hi ha altres coses. Jo crec que a vegades està bé que preguntem coses abans, que per això hi ha els mecanismes, es pot trucar, hi ha els mecanismes de les comissions informatives, per depèn de quines coses, en tot cas, abans de dir-les, podem al ple, tinguem la informació i ens ho rumiem si les volem dir o no, que després tothom és lliure de dir el que vulgui. En tot cas, és la Federació de Municipis de Catalunya, a la qual s'han adherit fa molt de temps, i l'Associació Catalana de Municipis, a la qual també s'han adherit fa molt de temps, i que fa poc, a més, en els últims 15 dies, han fet, a més, el Xavi, per cert, és membre de l'executiu d'una de les dues, en representació de Molins de Rei, justament han fet un pronunciament per tendir a la unificació, que és un debat que aquí hem fet moltes vegades. Però, dit això, tenen una finalitat, podrem dir, generalista, de defensa dels interessos dels ajuntaments, i ens ajuden molt a defensar molt davant de comissions del govern i davant del Parlament de Catalunya, de pronunciaments diversos que fem als plens sobre aspectes generals com els que es van, vull dir, molt, molt, molt diversos, i de tots els sectors en els quals l'Ajuntament de Molins de Rei està aquí. A més, ens presten molt assessorament, no entrarem en tot això, però en tot cas són, podríem dir, generalistes, de fet, en tots els àmbits. L'AMI, que en tot cas podem compartir o no, si hi som, però en tot cas està votat aquí al ple i per això hi som, en tot cas té una afinitat molt més concreta, que no participa d'aquestes comissions bilaterals amb el govern de la Generalitat, o no participa normalment en els debats, o no compareix al Parlament quan hi ha debats d'aquest tipus, com pot ser el de les beques menjador, i per tant, considerem en molts casos normalment aquest tipus de mocions no se'ls envia per això. Les que fan referència a l'àmbit més nacional és on l'AMI té, d'alguna manera, sí que és reclamada com a compareixença, o sí que té actuació, és el que li enviem. Per això hi ha normalment aquest tipus de diferenciació, només explicar-ho, però això podem explicar el dia que vulgueu a portaveus o qualsevol cosa d'aquest tipus. Dit això, passaríem a la... feta aquesta explicació, seria per al·lusions, que en tot cas te les hem fet directes, per tant, que jo te les he fet segur, no sé si digues...
bueno, tinc, diria el Xavi, principalment tinc tot el dret del món a pensar el que vulgui sobre el tipus de moció que es presenta als plens. Sí que et demano disculpes pel tema que estàs comentant de les xarxes socials. És veritat que aquest comentari no l'he escrit jo, l'he copiat d'un escrit que ja estava fet i potser no he caigut en poder rectificar aquesta part, tot i que en el 95% del contingut de l'escrit de les xarxes socials estic totalment d'acord. Gràcies, Anna. I passarem doncs a la votació d'aquesta moció conjunta. Vots en contra? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap. Vots a favor de tots els grups, la resta de grups, i per tant queda aprovada per unanimitat. Passaríem al punt número 14, que és una moció del grup municipal de Ciutadans relativa a les millores de l'accessibilitat de l'estació del tren de Molins de Rei mitjançant una rampa. Té la paraula el senyor Francisco García per presentar-la, i sí que, en tot cas, sí que després li faré una consideració respecte a que el contingut de la moció li faltaria, per dir-ho d'alguna manera, l'acord, ja seria la part expositiva, però l'ha passat? Bueno, jo no tinc... Sí? Vale, doncs jo no el tinc coneixement. Per tant, sí, bueno, en tot cas, seria molt clar, clarament l'acord que s'ha de prendre. Sí, bueno, a part de l'acord, o sigui, el Miguel Zaragoza m'ha dit que antigament, o sigui, ja s'està cursant treball d'aquest tipus de moció, no? El que passa que, bueno, probablement jo tinc 38 anys i la Sagrada Família no la veurem acabada, no? O sigui, s'ha de fer ràpid, això. Bueno, Ciutadans Molins de Rei propone un concurso público para empresas que quieran ofertar sus proyectos de construcción de dicha rampa que tenga una similitud a la que ya hay construida en la población de San Feliu de Llobregat, para que en la mayor brevedad pueda ser construida. Ciutadans Molins de Rei propone cursar la instancia pertinente para que Adif, en la parte que le toca, construya ascensores entre las vías 1 y 2. De ese modo se mejora el acceso entre ellas para personas dependientes, como tiene, por ejemplo, la estación de Cornellà de Llobregat. Entonces, bueno, el primer acuerdo, crear una comisión de estudio y análisis del presupuesto sin ánimo de lucro. El segundo acuerdo, incorporación en el presupuesto del año 2016, una partida destinada a la construcción de dicha obra. Y tercero, notificar el inicio de obra a Renfe Adif. Cuarto, comunicar con antelación a los vecinos de la calle Carril y alrededores los inconvenientes y duración de la obra a realizar. Vale, bueno, en tot cas, no sé si toca fer les consideracions ara o al final, des d'un punt de vista, en tot cas s'obriria el torn de debat, sí que jo li comento que li haurem de fer una sèrie de consideracions respecte als acords, a part de que normalment s'han de presentar a l'inici, jo crec que amb aquesta moció vaig ser, a més, assumeixo absolutament la responsabilitat individualment de ser excessivament benevolent respecte als terminis de presentació. Sí que és veritat que, en tot cas, els acords no poden ser aquests i després li explicarem el per què, però en tot cas sí que els hauríem de modificar. Si vol, al final intento fer-li una proposta, però que no faré més aquest paper, segurament, en aquest cas. S'obriria el torn d'intervencions. Demana la paraula al senyor Miquel Zaragoza, que potser ens ajudarà també en això de trobar l'acord correcte o no. Bé, jo li he fet aquest comentari efectivament al Francisco perquè quan he vist la part dispositiva d'acords ja li he comentat que no és competència municipal les coses que està plantejant. De fet, aquest govern i les diferents forces polítiques que estem aquí hem aprovat diverses mocions en la línia de guanyar aquesta, no només aquesta, sinó que l'altra discussió, la més important que he tingut, que portem anys reclamant la connexió i la mobilitat i l'accessibilitat de l'estació de Renfe des del barri de les Conserves. Hem aprovat diverses mocions en aquesta línia i, de fet, fa un any, si no recordo malament, aproximadament es va confirmar que n'hi havia una partida pressupostària, els pressupostos de l'Estat, per fer aquesta modificació de l'estació de Renfe. Nosaltres hem fet un seguiment d'aquestes propostes que hem anat explicant algunes vegades tant a la sala de plens com en alguna informativa. La darrera és que s'està
fent el projecte executiu per part de, crec que és Renfe, si no recordo malament, per fer aquestes mesures d'accessibilitat de les andanes de l'estació de Renfe, d'ampliar la llargària de les andanes per tal de facilitar que n'hi hagin determinats trens que puguin arribar a l'estació de Molins de Rei i, efectivament, millorar la mobilitat, l'accessibilitat de la pròpia estació, del qual la competència és, en aquest cas, Adif, Renfe, jo diria Adif, el que passa és que el projecte executiu l'està elaborant Renfe, val? Que és la gestora de la línia. Nosaltres vam fer, ara, abans de l'estiu, si no recordo malament, una altra reunió amb Rodalies, amb Renfe, per veure com estava tot això, ens van explicar en quina fase estaven d'execució del projecte. Vam insistir precisament en aquesta rampa que ja en el seu dia sembla ser que es va descartar i per això es va incorporar el muntacàrregues aquest, per dir-li d'alguna manera. Nosaltres vam insistir que això no és la solució, que la solució és fer una rampa, ja sigui a la porta d'accés de l'estació de Renfe o mirar d'habilitar altres tipus d'accessos per la banda del costat de l'estació i ben insistir, evidentment, com hem insistit tot d'aquest ple, en la connexió al barri de les Conserves, que en això ja es van dir que, bueno, que en fi, que ja hablarem. No ens hem de negar perquè aquesta l'hem votat diverses vegades, nosaltres insistim, li tornarem a presentar les mocions, tornarem a demanar, però en aquests moments tampoc estan, sembla ser gaire per la labor, encara que nosaltres crec que hem de continuar insistint. Per això crec que tal i com demana la moció per la part d'explicació, que efectivament s'ha de fer això, però ja està aprovat, i que l'altra part, a la part dispositiva, no li pertocaria a l'Ajuntament, i el que en tot cas demanaríem és que els acords siguin instar, si s'ha de tornar a fer algun acord, instar a DIF, a Rodar, a Renfe, i a Rodalies, de que es treballi en aquesta línia d'adaptació de l'estació de Renfe, i si voleu incorporar, com sempre incorporem, tot el tema d'accessibilitat de la banda del barri de les Conserves, jo l'incorporaria i així ja ens quedem tots com les mocions que ja anem aprovant en aquesta línia. Gràcies, Miquel. Alguna altra intervenció? Sí, perdó, el Josep Reventós en nom de la CUP. Bé, jo no m'estendré massa. És evident que hi ha defectes de forma i de fons en aquesta moció i, per tant, tal com està, entenem que no podem fer una altra cosa que votar-li en contra, per més que ens dolgui l'ànima, que tampoc ens dol gaire, però no podem fer una altra cosa que votar-li en contra. En tot cas, entenem que posat a modificar-la, també demanaríem que s'instés a l'ADIF com a operador, entenc, de Rodalies, o a Renfe, en fi, no sé a qui pertoca, que s'adaptin als trens, perquè està molt bé fer la rampa, està molt bé mobilitzar, o sigui, solucionar el tema de l'ascensor, però quan arribes a dalt després no pots pujar al tren. Amb la qual cosa, en fi, creiem que li ha de donar una volta a la moció i que, tal com està, no podem fer una altra cosa que votar-hi en contra. Demanar una altra intervenció, demanar la paraula al senyor Marc Rebolà en nom d'Esquerra Republicana. Bé, les al·legacions que han fet els companys ja és més o menys el que portàvem preparat, que és una cosa que ja està pressupostada en l'actuació del Pla Especial de Rodalies del 2013 al 2016. En el fons del que és la moció podríem arribar a estar d'acord. És evident que el defecte de forma és gros, perquè ja és la tercera vegada o la segona vegada que presenta una moció fent referència a un ROM. Si us plau, quan li passin la nota des de la seu central, limitis a treure's el que fa referència al títol segon de la secció tercera, aquí no tenim ROM. En el fons, la moció podríem arribar a estar d'acord, no amb les formes que s'ha plantejat aquesta moció. Nosaltres el que li recomanaríem és que retiri la moció, la refagi correctament i la torni a presentar. I llavors, si està en condicions i reflexa el que nosaltres creiem, miris el pla d'actuació Rodalies 2013-2016, les inversions que hi ha previstes de DIF, que ja ens ha explicat el Miguel com està la situació actual, i el que contemplava aquest pla. Si fa una moció demanant a DIF que tingui present a executar aquestes obres dins del pla establert, nosaltres li podríem donar suport.
Bueno, sí, estic d'acord. Espera, Francesc, has d'esperar que intervinguin tots els grups i després podem fer... Em sap greu, eh? Sé que tots tindríem ara... Entenc que tindries ganes ara, però el debat va d'aquesta manera. Una altra intervenció, el Ramon Sánchez demanant la paraula en nom de Convergència. Sí, bé, jo, nosaltres, subscriure ja tot el que ha dit el Miquel, és el que anava a dir també. Només nosaltres reiterar doncs, que ja ens hem reunit diverses vegades amb Adif i amb Renfe per tal de posar sobre la taula aquesta demanda que ja és històrica fa molts anys i que ja tenen pressupostada i que per tant hauríem de portar-ho a terme. Només fer un comentari des del punt de vista del patrimoni històric. Tal com vostès indiquen en la moció, l'estació de Molins de Rei està en servei des de l'any 1854 i actualment l'edifici de l'estació de Molins de Rei és juntament amb els de Sant Feliu de Llobregat i el de Cornellà, el més antic de Catalunya i de l'estat espanyol que es conserva des dels inicis del ferrocarril. Aquest motiu implica que qualsevol nova actuació sobre aquest edifici caldria fer-la amb molta cura per no alterar la seva estructura arquitectònica neoclàssica, de gran valor històric i patrimonial. Per aquest motiu s'insisteix en que es faci la posada en servei de la porta lateral que ja existeix. I en principi, doncs, instaríem això, que retirés la moció i la tornés a presentar. Gràcies. Alguna altra intervenció? Doncs en tot cas, jo simplement intentant recollir, sí que Francisco, amb la línia de que segurament part del fons es podria compartir, però és que els acords no pertoquen perquè l'Ajuntament, és a dir, el que representa que diu aquí és que és una cosa que ha de fer l'Ajuntament, no és competència municipal, ni que volguéssim ho podríem fer, perquè a més és un edifici propietat d'Adif, però a més, com molt bé s'ha explicat, a part d'això, quan l'exposició fa referència, respecte també a tot el que és la pròpia accessibilitat i s'ha sortit sobre el debat a les andanes, al final va tot lligat amb un aspecte que s'ha, com a mínim en l'últim mandat s'han aprovat dues mocions molt similars o amb aquesta línia, i aquí la clau ara està amb un projecte que teòricament està refent-se entre Adif i Renfe, que teòricament ja fa mesos i mesos que hauria d'estar com a mínim aprovat i teòricament fins i tot hauria d'estar licitant-se, però malauradament i per les notícies que nosaltres tenim, ni el projecte està acabat i ni molt menys ha començat la licitació. Per tant, sí que la moció, i recull una miqueta el que tots diuen, hauria d'anar en la línia, en tot cas, de demanar a Adif, que és a qui li pertoca, no l'Ajuntament de Molins de Rei, que executi el que ja hem demanat diverses vegades i executi tant aquesta rampa respectant el patrimoni com aquestes millores que tant hem sentit parlar de l'accessibilitat a l'estació del tren. Però referint-se a qui té la competència i teòricament el pressupost aprovat per fer-ho, però l'Ajuntament no, ni que volguéssim podríem. Bueno. Ja? Sí. No, o sigui, estic d'acord amb el tema de que diu el Ramon, de la façana de la Renfe, o sigui, de l'entrada principal, el que passa que primer són les persones, o sigui, si han de passar amb dependència, persones amb dependència i tal, o sigui, s'ha de valorar. Contestant al company d'Esquerra, això no ens ho ha passat la central, nosaltres estem al poble, parlem amb la gent del poble i això és d'aquí, aquí se queda, no viene de fuera, rectifico. I llavors amb el tema de, tothom si està d'acord en que es torni a fer l'accessibilitat del barri de conserves i tal, doncs tornarem a fer-la que estigui amb més argumentació, correcte. L'entenc, per tant, que retirem i en tot cas refereu la moció per tal de que arribíem als acords concrets referits a qui té la competència específica per poder-ho fer i, per tant, aquest punt no es passaria a votació. Dit això, s'acabarien els punts ordinaris del ple, no hi ha altres punts sobrevinguts i, per tant, passaríem a l'apartat de precs i preguntes, que, com sempre, comencem repartint les respostes de les preguntes fetes en el ple anterior i ara començaríem l'espai de precs i preguntes. Ha demanat la paraula primer al Pere García d'Iniciativa per Molins de Rei. Pere.
Sí. Atès que en la data anterior es va constituir una ponència unitària amb representació de tots els grups polítics i la participació de la plataforma d'usuaris del transport públic de Molins de Rei, per tal d'estudiar i proposar que la nostra vila formi part de la zona 1 del sistema tarifari integrat, després de les eleccions municipals del mes de maig ja s'ha constituït el nou Ajuntament de la Vila, l'Ajuntament de Barcelona i el Govern de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. S'ha aprovat per unanimitat la nova llei de finançament del transport públic al Parlament de Catalunya, on es contempla un sistema tarifari diferent. És proper l'inici de la prova pilot del nou sistema tarifari en base al projecte de la T-Mobilitat. També és imminent el moment en què l'ATM s'ha de reunir per tal d'aprovar les noves tarifes de l'any 2016. Sol·licito que es torni a reunir amb la màxima urgència la ponència unitària esmentada per tal de reemprendre els treballs començats per l'anterior consistori i així aconseguir elaborar un pla de treball que ens permeti que la nostra vila no resti un cop més despenjada de les decisions que properament es prendran per part de la AMB i de l'ATM. Gràcies, Pere. Cap altra pregunta? Va, perfecte. Bueno, ara havia demanat la paraula al Josep Reventós abans en nom de la CUP. Nosaltres formularem un prec. El govern municipal, a través de l'àrea de comunicació adscrita a alcaldia, va emetre una nota de premsa felicitant-se de l'acord amb Aqualia pel qual aquesta donava 5.000 euros per evitar la realització de talls de subministrament a la vila. Cal no perdre de vista que és la pròpia Aqualia qui inicia el tràmit per realitzar els talls de subministrament, el cost dels quals se'n repercuteix a la factura de tots els abonats, que pagant aquest concepte dotem Aqualia dels recursos necessaris per poder realitzar aquests talls. A través de la nostra factura també paguem els beneficis industrials que permeten aquesta donació. Per posar un context, la donació representa menys del 4% dels beneficis anuals d'Aqualia i menys del 0,4% del benefici acumulat des de l'inici de la seva prestació de serveis en aquest contracte. La CUP Molins de Rei ha preguntat en nombroses ocasions el nombre de talls de subministrament realitzats a la nostra vila, informació que no se'ns ha facilitat mai. Aigües Vida, a través de l'àrea metropolitana de Barcelona, té informació de més de 100 talls de subministrament anuals realitzats per Aqualia durant els anys més durs de la crisi a la nostra vila. Veient, doncs, les coses en context, demanem al govern municipal que no s'utilitzin recursos municipals per explicar només versions reduïdes i parcials de la història que afavoreixen determinats relats i que si s'emeten informacions sobre la problemàtica de la pobresa energètica a la vila, informacions que celebrem, es facin amb rigor, dient les coses pel seu nom i facilitant les dades suficients perquè els veïns es puguin construir imatges realistes dels culpables i les solucions d'un problema social de primera magnitud també a la nostra vila. Gràcies, Josep. Ja, sí, la Mireia Romón, també de la CUP. Ahir al Consell Molins de Rei Solidària, els companys de Molins de Rei amb el Sàhara van dir que avui entrarien una moció de caràcter urgent per tota la qüestió dels aiguats, dels diluvis, als campaments, i volíem saber... Al final han decidit fer-ho més, esperar-se més tard. D'acord, gràcies. Sí, perdó. Sí que és cert que el Consell Consultiu de Molins de Rei Solidària, arrel de les inundacions que fa quasi un mes que van succeir als campaments de refugiats, des de Molins de Rei pel Sàhara s'ha iniciat una campanya a nivell de Catalunya, però també a Molins de Rei, per recollir diners i a més aliments, i crec que aquí baix el que s'està recollint hi ha un medicaments, no? He dit aliments. Bé, s'inicia aquesta campanya. Una de les accions era presentar una moció per aprovar el ple, però ho presentaran el proper mes, per desgràcia no caduca. I des d'avui hi ha un punt de recollida aquí a la porta de l'Ajuntament perquè tothom qui vulgui participar i col·laborar pugui aportar els aliments, bueno, medicaments sobretot, i estarà fins al 20 de novembre, que és quan sortirà la bueno, li diuen caravana, però no serà així, es farà l'enviament.
no sé si algú té alguna cosa a mencionar o al respecte, però a partir d'avui ja està el punt de recollida. És que creiem que, en aquest, segons vaig entendre jo ahir, creia que en aquesta moció hi havia l'assignació d'una partida de diners, potser em vaig malentendre i és una pregunta, i que per tant la volien entrar amb molta diligència, amb molta urgència avui, aquesta moció, perquè es fes efectiva aquesta partida, ja que el 20 de novembre, que és quan dius que s'enviarà tot aquest material, és a dir, que aquests diners deuen ser necessaris com abans millor, i per això pensàvem que avui entraria. Bé, sí. Normalment es fem la resposta, però no, com que això és un tema formal, excepcionalment ràpid, si voleu us ho passem per escrit igualment, però el mes que ve, si presentem la moció, ja podrem parlar-ho tot això. El que es va parlar és que necessitaven diners, i el que vam dir des de l'Ajuntament o la regidoria era que mouríem una partida d'emergència via Fons Català, però no és necessari que es presenti una moció. Nosaltres movem la partida d'emergència des de la regidoria via Fons i posem els diners i es fa una signatura, comuniquem a ple o als grups municipals, però bueno, crec que en aquest cas està prou justificat. És el mateix procediment que vam fer amb l'ajuda a refugiats de Síria, que es va crear, es diu campanya d'emergència, però bueno, al final és un full de compromís via fons que nosaltres assignem una partida i s'envia directament al número de compte o a l'entitat que estigui gestionant l'ajuda, que no cal la moció. Gràcies. Gràcies, entenc que això ha quedat clar, i bueno, a mi jo crec que ha estat bé, en tot cas, ja que no ha pogut entrar a la moció, doncs hem aprofitat per parlar del tema, i si cal, doncs en parlem també el ple de novembre. I disculpeu la interrupció de l'ordre habitual, i per tant, si no hi ha cap altre per part de la CUP, l'Eduard tindria la paraula en nom d'Esquerra Republicana. Sí, de Molins. Hem pogut comprovar aquests dies com l'activitat de Patis Oberts, programa que permetia obrir els patis a les escoles de la vila en horari no lectiu, i que l'Ajuntament ha desenvolupat des del mes d'abril fins al mes de novembre del 2015, ha finalitzat, ha quedat aturat. És per això que des del grup municipal d'Esquerra Republicana formulem les dues següents preguntes. Per quin motiu s'ha aturat i si tenen previst tornar-lo a obrir? I un prec, que més que un prec, faria constar en acte que avui Ciutadans i el Partit Socialista han votat a favor d'un text que diu que hem de desacatar les lleis del Tribunal Constitucional. Res més, gràcies. Bueno, això ara no tinc clar dintre d'aquest apartat de precs i preguntes, però en tot cas ho has dit. Demanar la paraula la senyora Anna Aroca de Molins Camina. Vale, jo faré quatre preguntes i no faré la pregunta de les despeses de campanya del PSC i de Convergència, ja hi tornarem en el futur. Potser no calgui perquè ja les facin públiques com es van comprometre. Primera pregunta, quin és el motiu pel qual el govern municipal encara no ha presentat els pressupostos municipals, malgrat que el termini per transmetre al ple municipal que marca el Reial Decret Legislatiu per la Llei Reguladora de les Hisendes Locals, article 168.4, va vèncer el passat 15 d'octubre, dia que per cert el nostre alcalde i màxim responsable del govern no estava aquí precisament, a la vila. Segona pregunta, quins criteris objectius públics i transparents basats en el mèrit i la capacitat s'utilitzen per abonar als empleats municipals els complements de productivitat, aquesta partida de 88.000 euros que no respon ni a hores extres ni a funcions superiors? Després, partida de 88.000 euros al pressupost de 2015 i que estem esperant conèixer la de 2016. Tercera pregunta, el regidor Zaragoza es va comprometre en la darrera comissió informativa de sostenibilitat i territori a facilitar-nos als grups municipals la carta enviada a l'IMSOL per part d'un dels propietaris privats de sòl de les Guardioles, on suposadament es demanava una renegociació del pagament de les quotes urbanístiques que li corresponen. Per què no és l'han entregada a dia d'avui i quan ens la passaran?
seria la pregunta, i l'última era pedir, demanar explicacions sobre quines funcions i tasques que pensem que a més hauria de ser algú públic, i dintre, i ja que tenim una regidoria de transparència, doncs quines funcions i tasques han realitzat els representants de l'equip de govern en els organismes supramunicipals de la Diputació Provincial de Barcelona, el Consell Comarcal del Baix Llobregat i l'Àrea Metropolitana de Barcelona des de la seva constitució, després de les darreres eleccions municipals, i quina ha estat la seva remuneració per a aquestes funcions. Gràcies. Alguna altra pregunta o prec o alguna qüestió? No? Doncs, com sabeu, totes es respondran al següent ple per escrit. L'únic que algunes coses, com sabeu, us les avancem. Comença en tot cas el Xavi amb el tema de patis oberts. Aquest projecte va començar vinculat a uns plans d'ocupació i és el que vàrem explicar en el seu moment, de l'àrea metropolitana, tenien una durada de 6 mesos. En tot moment vàrem explicar que era una prova pilot que fèiem, que valoraven el període que pensàvem que més s'utilitzarien més els patis oberts. És cert que aquests plans d'ocupació van començar a l'entorn del mes de març, van acabar el cap de setmana del 5 d'octubre. Nosaltres tot just ara estem acabant de fer la memòria, que segurament en la propera informativa us podem traspassar el que és la utilització i els usos que ha tingut aquests patis oberts, que recordo que també, a més, a l'octubre van tenir una modificació de calendari, el que va ser l'agost i el mes de setembre, i per tant, sí, era una prova pilot, estava vinculat a uns plans d'ocupació de 6 mesos. Aquest és el motiu que en el moment que se'ns acaben els recursos humans que ens permetien gestionar els patis oberts, cal recordar també que era una experiència en el que no senzillament s'obria l'escola, sinó que hi havia una dinamització i una tasca de preservar que l'ús fos l'adequat, i per tant en aquest sentit estem valorant de quina manera, si primer és positiu la pervivència o no d'aquesta experiència, i en partir de que ho sigui de veure de quina manera podem allargar, amb quins recursos humans podem continuar aquesta experiència. Bé, entenc que la constatació de les votacions del Tribunal Constitucional no s'escauen en aquesta sala de plens, i sí que respondria com a portaveu del grup municipal del PSC, la senyora Roca, és que les preguntes que hagi de fer els partits polítics les ha de fer la seu dels partits polítics, no els grups municipals. Gràcies, Xavi. També demana la paraula al senyor Pep Puiggarí per alguna de les qüestions. Sobre la partida dels 88.000 euros aquests de la productivitat, això en el fons és un acord de que hi ha el conveni. Aquesta productivitat no és aleatòria, sinó es premia els treballadors amb una productivitat que en el fons està vinculada a la seva assistència al lloc de treball. I això ja et dic, està recollit en el conveni. Gràcies. Miquel també vol fer referència. Bé, jo entenc que fa referència a un comentari que va fer el director de l'Insol, a la Comissió de Seguiment de les Guardioles, on va dir que els privats havien fet arribar algunes peticions amb les condicions del projecte d'urbanització i que volien... Jo no, lo que no sé, que no sé si això es traduïa en una carta o una carta, perquè no ho vaig dir jo, ho va dir el director general de l'Insol. El que vam dir és, li transmetrien que ens digui exactament quines són aquestes condicions, però jo no, que jo sàpiga, no, i a més estàvem tots a la comissió, no desconeixo que n'hi hagi una carta, perquè nosaltres no ens han fet arribar cap carta ni cap petició, que en tot cas el que sí que som conscients és que es va traslladar, i això que ho hem explicat clarament, és la disconformitat d'alguns dels privats amb les quotes de liquidació que es volien girar, i que en tot cas el que plantejaven és que les volien replantejar, però jo desconeixo, i en tot cas el que sí que vam quedar és que faríem la consulta a l'Insol per si n'hi havia alguna cosa per escrit, però jo sabia que no n'hi ha. Jo ho desconeixo. Només una qüestió és que efectivament la carta no la va mencionar ell, la carta va mencionar el senyor de l'Imsol aquí a la Comissió de les Guardioles, i jo la vaig demanar informativa, i tu vas dir que exactament aquest senyor havia dit això i que per tant demanaríem aquesta carta i no ens la passaríeu. I estaven tots, efectivament, estaven tots a la informativa, gairebé tots.
Bueno, dit això, en tot cas, la resposta, en cas d'una per escrit, la donarem correctament per, en tot cas, per escrit, si les sabem interpretar bé a vegades. Dit això, també algunes coses que queden per respondre. Una referent amb el Pere, el tema de la zona 1, tens, bueno, des del punt de vista ja teníem previst, nosaltres ja hem demanat hora, l'únic que no ens l'han donat per veure a la tema, perquè en teníem per anar a la tema com a comissió. És veritat que alguns dels grups que ara formem part del ple no estan a la comissió i quan tinguem hora, si us sembla bé, per veure'ns en la tema, igualment t'ho responem per escrit, però abans de veure'ns amb la tema sí que reuniríem la comissió incorporant d'alguna manera doncs els nous grups polítics o nous representants per anar-hi i una miqueta comentar-ho. I en tot cas per veure com estan les últimes novetats i aviam quines són els possibles procediments d'avançament amb aquesta línia que explicava el Pere. Respecte al que l'última, en tot cas també ho respondrem per escrit relativament a alguna de les qüestions que ha comentat l'Anna respecte als representants de l'Ajuntament en diversos òrgans, per una qüestió, és a dir, una, no en tots els que has dit tenim representació per ser de l'Ajuntament, per exemple la Diputació, com a mi no tenim per ser de l'Ajuntament, no tenim representació directa, i altres perquè entenem que són aspectes públics que estan a les ordres dels dies d'organismes que són públics. En tot cas, si vostès en algun àmbit volen que entrem més en detall, doncs ens ho poden preguntar. No sé, jo l'últim, de les últimes coses que he fet jo, doncs el Consell d'Alcaldes aprovar, per exemple, mocions com les que dèiem a Cas Menjador, en favor de treballadors de Solvay o treballadors de Valeo o coses d'aquest tipus, o fins i tot a l'àrea metropolitana, que sí que també anem en representació de l'Ajuntament, doncs, per exemple, aprovar càrrecs de confiança per urgència, no? Com d'aquests que si els portem aquí, alguns diuen que no s'han d'aprovar i en canvi a l'àrea doncs, bé que es porten i s'aproven. Això va ser l'última votació que vaig fer a l'àrea metropolitana com a representant de l'Ajuntament de Molins de Rei. Bé, si vol entrem en aquests detalls, però jo crec que si vol el millor és que miri l'ordre del dia d'aquests òrgans que són públics i si algun punt vol que li fem algun esment doncs ens ho demana i ho podem fer, però si cada dia hem d'estar explicant tot el que anem votant o no en aquests òrgans es pot trobar sorpreses com aquestes, no? Que el que vostè diu que aquí no es pot fer, doncs a l'àrea metropolitana on governa la presideix la senyora de Colau, doncs sí que es vota i ho proposen i cap mena de problema, jo cap mena de problema, si ho podem fer-ho d'aquesta manera o ens demana explícitament mirant-se els ordres del dia, que és el que vol que li expliquem i no tenen cap mena de problema en fer-ho. Dit això, si passaríem a la part, sempre que ja s'acaba el ple formalment en aquí que considerem ordinari, i el que ja s'acaba l'acte per dir d'alguna manera del ple, però sempre tenim la deferència si hi ha alguna persona al públic que vol dir alguna cosa o vol fer alguna petició o pregunta o dubte. Tenim una persona que si vols demanar la paraula, doncs... Espera, que et donin el micròfon. Sí, se'm senti. Respecte a allò dels sirians, això, jo, hi ha un grup a Molins de Rei de voluntaris que s'ha reunit un parell de vegades. Jo estava en aquest grup i no tinc cap, no tenia la informació que tu has donat ara. Llavors, teniu un punt de recollida i ho enviareu el 20 de novembre. Vale. Em falta més informació. I suposo que teniu pensat fer divulgació d'això, perquè em sembla que hi ha gent del poble que no ho sap. No ho sé, jo no ho sabia. Després una altra cosa sobre els sirians, si tenim pensat recollir un cupo de sirians, de refugiats, teniu pensat on aniran a dormir i tot això, o on els allotjarem? Pues, és que a mi em falta molta informació sobre aquest tema. Un altre tema, el pàrquing de Can Iborra, jo, és un suggeriment. El càmping de Can Iborra està molt bé i a l'hora d'aparcar tinc que donar la volta al barri. Llavors jo suggereixo que el carrer que abans es podia entrar directament en el carreró, que es deixi d'entrar, que es puguem entrar per entrar a Can Iborra. Us feu una idea, com se diu aquest carrer? Ah, no he agafat el nom. El carrer que entra, o sigui, el terraplè, des del terraplè a Can Iborra hem d'agafar un carrer, un altre. Roseta Canalies. Vale, Roseta Canalies. Doncs aquest de Roseta Canalies és d'una sola direcció. Hi ha una senyal vermella que diu prohibit el pas. I jo he passat, dic, ostres, jo no aparcaré perquè ara he donat la volta a tota la mansana per aparcar. És un suggeriment, no sé si podeu modificar. Sí, després l'expliquem. No,
Miquel, Miquel. Hi ha alguna altra qüestió més? Sí, més qüestions. Sobre la jardineria municipal. És que veig moltes coses amb la jardineria municipal. Jo voldria saber si, quina mena de control feu sobre els que estan fent la jardineria. Si ells compleixen amb el que estan fent i tot això, perquè hi veig moltes coses per arreglar. En primer lloc, per exemple, els xiprers del lateral de Caldes, la carretera de Caldes, el lateral, que em sembla que es diu lateral de Caldes, hi ha aquests xipresos tan grans que es van plantar en el seu dia per amortitzar que l'autopista estava molt a prop. Ara aquests xipresos s'han podat per baix, per sota, s'han podat tots, i ara és com si tinguéssim l'autopista a sobre de les vivendes que estan davant. Gràcies a Déu no visc allà, però quan passo per allà sembla que tinguem l'autopista dintre el poble. Llavors s'han plantat de joves, però continuen havent-hi arbres malalts. Si no es posa remei a aquests arbres malalts, els joves també es posaran malalts, i llavors haurem d'estar comprant arbres cada any, i això és una despesa extra per l'Ajuntament. Aquest és una altra cosa, serien els plataners del terraplè. Els plataners del terraplè, tot el poble es poda cada dos anys, els arbres. Però quan es fa això, es fa molta escabetxina, perquè en vez de podar amb cuidado, es talla les branques una mica a lo boig. El tècnic dirà que no, però no sé, es podria podar una mica menys i deixar que els arbres facin sombra, perquè a l'estiu els arbres que els hi ha tocat la poda no fan copa, fan una merdeta de copa. I llavors jo suggereixo que, per exemple, els arbres, els plataners del terraplè, que se'ls deixi créixer en el centre perquè facin bòveda i tapin la llum del sol de l'estiu. No m'extenc més sobre jardineria. Jo no sé quin control porteu, però hi ha més coses i ara m'enrotllaria. Després et faré una proposta, et sembla bé. Hi ha algun altre tema? Vale, sí, una pregunta sobre el ple d'avui. Que havíeu dit... És una pregunta. On està? Això dels joves que dieu que tenen un pla d'ocupació i d'estudis, només se n'en beneficien 4 persones, i per què no 20? Moltes gràcies. Si et sembla bé, anirem responent a poc i després et faré una última proposta. No sé quin ordre... Sí, jo primera, que em tocava a mi. A veure, del que estava parlant ara, la resposta de la regidora de la CUP, estava parlant dels campaments saharauis, no de Síria. Perquè ahir del que es va i el que s'ha començat a moure és una campanya d'emergència per ajudar els campaments saharauis que estan molt afectats, bé, quasi destruïts per les pluges. Del tema de Síria ho parlarem tot plegat a la plataforma de dilluns, que és la que estaves comentant. Del que estem parlant avui és d'una reunió que es fa cada dos mesos o així, o depèn de l'urgència, amb Molins de Rei Solidària, que és un òrgan consultiu amb les ONGs del municipi. Vam parlar dels refugiats i, a més d'altres temes com les bases de subvenció, dels seus projectes, etc. I també va sortir el tema del Sàhara. I jo crec que ja està, no? Miquel, que si vols... Sí, intentaré ser ràpid. Al carrer, al passeig del Terraplè, efectivament hi ha una senyal que diu que prohibit girar el Roser de Canalies, excepte el pàrquing de Caniborra. És a dir, si t'atures bé i ho veus... No, hi ha una senyal que posa que es pot accedir pel carrer Roseta Canalies. De fet, el carrer Roseta Canalies no està prohibit a l'inici, sinó que està prohibit a partir del... Està només per accedir als vehicles de Caniborra. Ho posa, hi ha una senyal. Tampoc és cap secret. Ho posa sota just de la senyal que es pot accedir des del passeig del Terraplè al Caniborra. No fa falta que donguis tota la volta pel carrer Parcés, sinó que si vas pel passeig del Terraplè es pot girar perquè la senyal ho permet, està sota. El tema de la poda i de l'arbrat evidentment és un tema
recurrent, perquè tothom hi sap a Molins de Rei sobre com s'ha de tractar els arbres, i llavors deixa de ser un tema interessant per tothom. No podem tots els arbres cada any, ja t'ho dic, és impossible, 9.000 arbres no els podem, nosaltres normalment podem 3.000 i fem podes alternatives en alguns llocs i en altres sí que per la necessitat del carrer, pel tipus de carrer, les fem cada any. Dit això, tota la campanya de poda està publicada a la pàgina web de l'Ajuntament, tant els carrers que es poden i el tipus de poda que es fa en determinats llocs. Cada lloc s'utilitza un determinat tipus de poda i és evident que no tothom sempre està d'acord. N'hi ha gent que opina una cosa i n'hi ha gent que opina d'una altra. Però en concret al Bages del Terraplè, efectivament, sí que fem una poda per mantenir, i això es fa des de fa 3 anys, més ombra de la que n'hi havia abans. No es fa aquesta poda tan agressiva que es feia en altres moments i el que intentem és precisament tenir aquest tipus de poda en el Bages del Terraplè. Que saps que n'hi ha algunes zones que els arbres encara són petits i no ho podem fer. I després, per sort o per desgràcia, qualsevol actuació que nosaltres fem a la carretera de Caldes versus l'autopista no farà en cap manera aturar el soroll que fa l'autopista cap als habitatges, entre altres coses perquè és una renglera pràcticament que és més que res per millorar la visualització que no tant l'efecte d'evitar el problema acústic. Tenim un problema ja amb els arbres, efectivament n'hi ha un tipus d'animal de bitxo que se l'està menjant que no té, el que no fem i que ens passa ja, he explicat alguna vegada amb l'escarabat morrut, un gran tema, que bueno, doncs el que fem és veure com intentarem atacar, no es pot fer altres tipus de tractament, els tipus fitosanitaris que es podrien fer a dins del municipi no es poden fer, està molt regulat per llei i moltes vegades doncs, el tractament que potser seria l'idoni no es pot fer, és així de simple i així. També hem de buscar algun altre tipus d'arbre que no tingui aquest efecte en aquesta zona de la carretera de Caldes i és el que estem treballant i el que fem allà és una poda de manteniment perquè no fa cap efecte acústic, diguem-ne, posar, l'ideal seria doncs, que ens fiquessin les pantalles, l'ideal seria potser tenir més espai amb un talut que poguessin ficar un arbrat important, però és bàsicament més un efecte visual que no el que podrien tenir. No, l'Ainhoa ara també et respon a una de les preguntes que has fet. En quant a lo del projecte Jo Esport l'Ocupació, recalcar que no és un projecte de l'Ajuntament de Molins, és un projecte del Consell Comarcal. Per tant, el nombre d'usuaris que poden accedir no el decidim nosaltres. El Consell Comarcal en aquest cas ens ha oferit 6 places, que són els 6 joves que nosaltres hem preseleccionat, ja que la selecció final la fa el Consell Comarcal. Si estigués a la nostra mà, per suposat que intentaríem que s'aprofitin la majoria de joves, però en aquest cas no està a les nostres mans. Molt bé, moltes gràcies, i en tot cas donem per acabat el ple i ens veiem el dia 5 de novembre i a més en el ple ordinari de final de novembre. Moltes gràcies i bona nit.